Molt bon dia des de les zones de Roda de Berà Ràdio. Avui us saludem des de la sala de plens de l'Ajuntament, des d'on farem el debat electoral amb tots els candidats i candidates a l'alcaldia de Roda de Berà. Durant aquests dies, dins la limitació de recursos que tenim, hem procurat oferir-vos la màxima informació possible fent el seguiment de les campanyes electorals i també entrevistant els candidats. I la cirereta del pastís no pot ser altra que un debat electoral, com ja vam fer ara fa 4 anys. Així que començo també agraint a tots els i les caps de llista que hagueu acceptat de fer aquest debat, que la coordinació hem de dir que no ha estat gens fàcil, però que és una mostra de democràcia i de pluralitat, almenys sota el punt de vista periodístic. I aquest és el nostre objectiu, ser l'altaveu de les propostes que fan els candidats i les candidates perquè els nostres oients disposin del màxim d'informació i decideixin a qui confiaran el seu vot el proper diumenge, dia 26 de maig. Saludem, tot seguit, els candidats i candidates. Per ordre d'intervenció ho farem. Eva Maria Jiménez, alcaldable per Esquerra Republicana de Catalunya, bon dia. Pere Virgili, alcaldable per Tria Roda, bon dia. Bon dia. Encarna Ramírez, alcaldable per En Comú Guanyem, bon dia. Hola, bon dia. Rafael Luna, alcaldable pel Partit Popular, bon dia. Bon dia, buenos días. Josep Antoni Benedicto, alcaldable pel Partit dels Socialistes de Catalunya, bon dia. Bon dia. José Ibor, alcaldable per Ciutadans, bon dia. Buenos días. I Albert Martín, alcaldable per Junts per Roda, bon dia. Doncs benvinguts i benvingudes, torno a agrair la vostra presència i ara explicarem una mica les estructures que seguirem. Són 5 blocs diferents. El primer bloc és Economia Municipal, el segon Polítiques Socials i Foment de l'Ocupació, el tercer Turisme, Cultura, Festes, el quart bloc Infraestructures i el 5è bloc són els eixos principals de cada programa electoral. Com bé saben, cada candidat i candidata disposarà de 2 minuts per intervenir en cada un d'aquests blocs, disposarà d'1 minut de dret de rèplica i 30 segons de contrarèplica en el cas que fos una al·lusió directa. Els últims 30 segons els deixarem perquè cadascú pugui demanar el vot. Sabem que és una mica complicat ajustar-nos a aquests temps, però intentem fer-ho al màxim perquè si no, amb tants candidats i candidates se'ns podria complicar la cosa. Comencem, aquest debat. El primer bloc, Economia Municipal, anàlisi econòmica de Roda de Berà i comença la intervenció Eva Maria Jiménez, d'Esquerra Republicana. Gràcies, Sònia. Bé, la bona gestió dels diners dels impostos del nostre municipi determina una sanejada economia municipal. Després d'anys d'austeritat degut a la crisi que hem patit, nosaltres apostem per la rebaixa responsable de taxes i per la inversió en infraestructures i serveis que tant mereixen els nostres convilatans. Nosaltres implementarem un nou servei d'escombraries eficient i propi amb la recollida selectiva a domicili que comportarà una rebaixa de les taxes municipals d'escombraries. Als nostres restauradors els oferim una bonificació pel reciclatge d'olis usats i altres residus orgànics que es faran servir com a compostatge pels nostres pagesos i així activem un efectiu cicle de reciclatge. Pels vilatans que decideixin canviar el seu vehicle per un d'elèctric, hi haurà una rebaixa en l'impost de circulació i facilitarem la implantació d'estacions de càrrega per a aquests vehicles. Potenciarem l'arribada d'empreses al nostre polígon i la contractació de les persones aturades del nostre municipi. Els autònoms que apostin per obrir un comerç al nostre municipi tindran una rebaixa de taxes municipals per la nova apertura i a més els volem bonificar amb la primera quota de l'Associació de Comerciants. Pels veïns que instal·lin plaques solars els oferim una bonificació interessant en el permís d'obres per a la seva col·locació. I volem incentivar els propietaris que tinguin pisos buits perquè facin lloguer social en coordinació amb serveis socials per a les famílies vulnerables empadronades aquí a Roda de Berà. Aquests serien els trets principals del que nosaltres considerem un bloc important com és l'economia municipal pels propers 4 anys. Molt bé, gràcies. Tot seguit donem la paraula a Pere Virgili, alcaldable per Tria. Molt bé, moltes gràcies. Abans de tot, deixeu-me gastar alguns dels segons que em toquen per agrair a la Sònia Camí que avui aquí estigui fent la seva feina de la manera rigorosa com la fa sempre. Bé, em tocarà, com a equip de govern actual, defensar la gestió feta fins ara, evidentment,
i intentaré ser molt ràpid perquè serà poc temps per poder-ho explicar tot. Nosaltres hem baixat el deute en 2.300.000 euros, baixant el rati d'endeutament des del 2015 del 36% fins ara el 2018 a números rodons el 15%. Estem pagant els proveïdors a 12 dies i mig, que fa uns quants anys alguns dels proveïdors estaven cobrant a 180 i fins i tot a 300 dies, alguns d'ells. Tot això havent incrementat el pressupost municipal en 4 anys en 1.125.000 euros. Tenim un pressupost més alt, 1.125.000 euros. Però també hem baixat el deute per habitant, de Roda el rati de deute per habitant de 683 euros a 299 euros per habitant. L'IBI també ha baixat un 5% en aquests 2 últims anys, un 2 i un 3, i hem passat del tipus de l'1,23 al 0,97, el 0,97%. Els vehicles, en quant a vehicles, aquest any s'ha aprovat les ordenances aprovades ja al mes d'octubre, un 10% de descompte a l'impost de vehicles i en els no contaminants ja tenen una bonificació del 75%, els vehicles elèctrics. En quant a les bonificacions de taxes per instal·lacions hoteleres, que no han sigut capaços de tenir-les, ja sortirà, suposo, hi ha una bonificació també del 95%. En quant a l'obertura de noves activitats, que també ja he fet referència a l'EVA abans, ja hi ha una bonificació en aquests moments, a les ordenances, com deia, aprovades al mes d'octubre, del 50%. Hem aconseguit també que el port, que el gestor del port, faci una bonificació, un descompte en els residents rodencs que vulguin comprar, en el sentit que es pot comprar una concessió, dels amarratges i panyols. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Doncs tot seguit escoltem a Encarna Ramírez d'En Comú Guanyem. Hola, buenos días. Nosotros pensamos que en economía lo que tenemos que hacer es unos presupuestos participativos, llevarlo a referéndum para que el pueblo decida las prioridades de las obras a realizar. No queremos volver a años anteriores con un gran déficit en este pueblo a nivel económico, había una gran deuda. Queremos que se implanten empresas en nuestro municipio y creemos que una opción importante es que haya una entrada y salida de autopista del AP7 aquí en Roda para que se instalen empresas, ya que estamos en un territorio muy próximo, tanto a Tarragona como a Barcelona, estamos en una buena zona y se podría permitir eso para hacer esto, ¿no? Más empresas, por lo tanto, creación de empleo. Nosotros somos de los que siempre decimos vamos a bajar impuestos. Nosotros nos gustaría que se bajaran impuestos, pero lo que no podemos hacer es en campaña decir que vamos a bajar y después no hacerlo. Por lo tanto, pienso que tenemos que bajar los impuestos que se puedan progresivamente y que pague más quien más tiene. Incluso decimos, y convencidos de que paguen impuestos, el IBI, los bancos y las iglesias, todas las religiones, que pague todo el mundo y que sean presupuestos progresivos. Quien más tenga, quien más pague. En este sentido, yo no hay más que decir. Gràcies. Gràcies. Tot seguit escoltem el senyor Rafael Luna, del Partit Popular. Molt bé, moltes gràcies i en primer lloc dir que realment hi ha hagut un abans i un després, vull dir, de la situació econòmica que es trobava l'Ajuntament de Roda de Berà amb un dèficit importantíssim, han passat, sense dubtes, a tindre avui un remanent de tesoreria important. Jo no sé si és mèrit del govern o que el govern, que vull creure, ha complit la llei d'estabilitat pressupostària que li demanava el govern central, el govern de Madrid o el govern d'Espanya. Nosaltres el que estem demanant és molt fàcil. Jo en aquest ple he sentit molts cops, da igual que s'endeude l'Ayuntamiento de Tarragona, de Roda de Berà, da igual, no importa que s'endeude, no hay ningún problema. Nosaltres amb aquesta filosofia no estem. Nosaltres sí que diem baixar els impostos. Com? De quina manera? Aprofitant la gestió privada per poder fer-ho. On no pugui arribar l'Ajuntament a poder fer-ho, on no pugui arribar l'Ajuntament amb els seus pressupostos per fer-ho, fem una gestió privada per poder arribar a tindre aquests bons resultats. I un cop més, per favor, creació d'una vegada per tots d'un viver d'empreses. Ho han demanat, han presentat una moció demanant-la. Viver d'empreses és aquells petits i mitjans empresaris, aquells autònoms que volen començar una etapa productiva, que l'Ajuntament tingui un espai, un despatx, un fax, un wifi
i una persona que els permeti realment el poder llançar-se a lo que és l'emprenedoria. Això ja ho portam al programa passat i ho vam portar amb una missió. I no tenim el temps, ho temps sento. m'ho he fet, com tots, baixar l'IBI. Senyor Luna, disculpi, que no tenim temps. D'acord. El tema és important és aquest i no dic res més. Gràcies. Continuem ara amb el senyor Josep Antoni Benedicto, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí, moltes gràcies, Sònia. Jo no sé si hem estat en el mateix plenari últimament, aquests 4 anys. Jo crec que el deute ha baixat, però en els últims 2 anys no. S'han tornat a endeutar en gairebé 1.200.000 i pico d'euros, en l'últim pressupost i en l'anterior. Sí que baixem el deute, però ens han endeutat. I el tema del superàvit, els números, jo els tinc que dir que sí que sembla que corria pels mitjans de comunicació que havia un superàvit, però jo pregunto a la gent al carrer, les polítiques socials ho notem, de veritat? Hi ha tant de superàvit i ho notem al carrer, com a veïns, com a vilatans? Jo crec que estem d'acord en que no es nota. Llevat, clar, en els últims mesos, que han estat en campanya i s'ha de notar la maquinària al carrer. Luego dic que, en principi, no és cert que la cosa estigui correctament a nivell de control i gestió econòmica. Estem sotmesos a un pla d'estabilitat financera. No s'ha complit els pressupostos de la regla de despesa. Si van aprovar el pla d'estabilitat financera en el penúltim ple. No s'ha complert. Per tant, estem sotmesos. I això significa que és un pla d'estabilitat durant 2 anys. Este que estem i el que ve. Això vol dir que les coses no s'han fet tan bé. El romanent de tesoreria sí, però justament en això, dels 4 milions que diu que hi ha romanent de tesoreria, hi ha 3.300.000 i pico euros que són un saldo de dubtós cobrament. No sabem si cobrarem o no, a falta de provisionar. Estos són l'anàlisi econòmic d'aquest municipi. Sense comptar que han tingut que aprovar, no en el nostre suport, mig milió d'euros de factures objectades pels tècnics d'aquesta casa per intervenció que es pagaven fora del pressupost o no estaven contractades com calia. I 211.000 euros que estan en contenciós als jutjats. Esto no és la gestió econòmica que es pretenia. A banda, que han patit, com sempre, els grans superàvits, i acabo, Sònia, gràcies, són les polítiques socials que a nivell pressupostari mai s'han cobert les partides que estaven pressupostats. Gràcies, senyor Benedicto. Continuem ara amb el senyor José Ibor, de Ciutadans. Bien, nosotros creemos que realmente la política económica ha ido por el camino correcto porque los resultados así se ven. No hay más que ver que el superávit es lo suficientemente importante como para decir que la gestión ha sido cuando menos correcta. Sí que es cierto que cuando hay un superávit, una de dos, o lo invertimos en el pueblo, que se vea, es decir, que este superávit el pueblo lo perciba por algún sitio, o bajamos la deuda. Aquí hemos estado con un tema claro que ha sido que durante estos años se ha tenido que tener la regla de despesa económica y se ha tenido que mantener, y eso es lo que ha facilitado de alguna manera que hoy en día tengamos este superávit. Como dice el señor Benedicto, no es un superávit real porque hay una cantidad por encima de los 3 millones de euros que es deuda de difícil cobro o de dudoso cobro. Entonces, esto sí que lo aguanta el papel, lo que no lo aguanta es la economía real, porque ese dinero no está. En cuanto a qué es lo que hay que mejorar, pues hay que mejorar sobre todo el tema trabajo. Hay que buscar la forma y manera de que tengamos un polígono industrial que se ponga en marcha de una vez, porque la mitad de este polígono está parado, está cerrado. No tiene ninguna de estas naves que están cerradas, tienen ninguna actividad y además, junto con que no tengan actividad, nos encontramos que no tiene salida y es la salida a la autopista lo que facilitaría esta creación de puestos de trabajo. Gràcies. Continuem ara amb Albert Martín, de Junts per Roda. Bon dia, Sònia. Crec, senyor Luna, que tots estem d'acord i tots els partits portem en els seus programes que el viver d'empreses és una necessitat, igual que els nous inversors en aquest municipi.
En el que fa a economia, no sé si tots teniu els mateixos balanços o els meus són diferents, però des del 2017 tenim indicadors econòmics que evidencien que tenim greus problemes. Uns problemes teòricament s'havien corregit en la legislatura del senyor Pere Comte, que va trobar unes comptes a l'Ajuntament nefastes gràcies al Partit Socialista. Va sortir d'un govern intervingut, va solucionar el problema i no sé què ha fet l'actual govern, que tornem a estar intervinguts amb un pla d'estabilitat. Després, en aquests balanços, s'evidencia la compta de dubtós cobrament, que està en el romanent de tesoreria, de 3.417.978, i això en els balanços de situació no ens quadra, independentment, no sé si s'ha fet dotació d'algun dels comptes o provisió de crèdits d'incobrables. No sé si estan fent les depreciacions de l'immobilitzat, perquè fiscalment s'han de comptabilitzar. També l'informe aplicat es diu que el fons de maniobra és de 4.796.271 euros, que el fons de maniobra és l'actiu corrent menys el passiu corrent, perquè la gent ho entengui, l'actiu corrent estan els deutes a cobrar i els bancs. En aquests deutes a cobrar tenim la partida de dubtós cobrament de 3.417.000, que si no es cobra, aquest fons de maniobra quedarà reduït a 1.300.000. Després hi ha una altra partida de 1.292 euros, dependent d'aplicació. Quan es tanca la comptabilitat en qualsevol empresa i més en un ajuntament, a la compta dependent d'aplicació ha d'estar a zero. A part, si no cobrem el dubtós cobrament, tot aquest import va a pèrdues incobrables. I això vol dir que les comptes de l'Ajuntament estan molt malament. Gràcies, Sònia. Havia demanat torn de rèplica? Sí, jo pensava que era per tots. Doncs vinga, tots. No, comença per primer. Doncs comencem, seguim el mateix ordre, si els hi sembla. Podeu passar el torn. Sí. Molt bé. Espera, Virgili. Molt ràpid, doncs. A veure, evidentment, l'endeutament, el pla econòmic financer famós, que això diu que sembla que ens porta greus problemes, és un préstec que ha demanat l'Ajuntament per poder finançar les obres de fer el segon polígon de l'Eixample perquè els veïns puguin pagar a més llarg plaç. Això són els greus problemes que té l'Ajuntament, els greus problemes econòmics. Evidentment, i ho vam dir des d'aquí, molts plenaris del Partit Socialista se'ns ha reclamat que eren poc agosarats en quant a la inversió, en quant a la despesa. Ara se'ns diu al revés. Hem invertit 6.300.000 euros en aquests 4 anys. Digui que no s'ha notat al carrer, doncs bé, és la seva opinió, evidentment. Que ho fem quan venen eleccions. Si vostè tingués una mica de memòria, sabria que en aquest plenari es va aprovar, això fa 14-15 mesos, es van aprovar les inversions. Evidentment, els números que ens han donat per part de Junts de Catalunya, evidentment, no són els reals, evidentment que no. Gràcies. Senyora Ramírez. Sí, muy breve. El señor Luna decía de que ha oído muchas veces en este pleno de que no nos importa que se endeude el ayuntamiento. Yo lo he dicho muchas veces, no importa que se endeude el ayuntamiento, no extremadamente, pero sí hace falta pedir un crédito. Yo pienso que lo importante es que se hagan las cosas. A ver, en una casa, cuando tiene necesidad de comprar algo, si no tiene dinero, pide un préstamo y lo vas pagando. La cuestión es que se hagan las cosas. Y nosotros pensamos que lo que hay que hacer son actividades, hay que crear empleo, hay que hacer un montón de gestiones que si no se llega, pues se pide un préstamo y después se paga. Lo que sí estamos en contra es de, para limpiar el crédito que se pida, dejar de hacer actuaciones en el pueblo. Me explico. Antes de reducir deuda a los bancos, ¿vale?, que es lo que propone el gobierno, lo que han propuesto los dos gobiernos que habían hasta ahora, pues eso, invertir en las personas, invertir en la urbanización, invertir en el pueblo en vez de limpiar deuda en los bancos. Pero si hace falta pedir dinero para hacer cualquier tema, se pide y después se devuelve. Señor Luna. De una manera rapidísima. Yo tengo que hacerme caso de lo que me dice la interventora. Es una funcionaria. Pero me tengo que hacer mucho más caso, señor Benedicto, del informe del Ministerio de Economía y Hacienda que dice que el Ayuntamiento ha cumplido con la Ley de Estabilidad Presupuestaria. Y ese informe lo tenemos y lo he expuesto, lo dice el Ministerio. No sé si ahora habrá cambiado de color o no habrá cambiado de color, pero el Ministerio dice que se ha ajustado a lo que es. Yo, la verdad sea dicha en lo demás. Señora Encarna, no es todo por el todo, la verdad.
porque no quiero entrar en un debate fuera de lugar, pero quiero decir que usted ha participado en muchas acciones liberales del gobierno, en la cual yo le felicito porque ha estado al lado de esa brecha. Senyor Benedicto. Sí, por alusiones primero aquí a Albert Martí de Junts per Roda, decir que, bueno, 3 años de gobierno socialista no pueden pagar 20 y tantos años de desbauxa urbanística, que es la que nos llevó a la rémora, y hay que ver las calles como están todavía de obras y fosos pendientes de construir. Eso fue lo que provocó el régimen. Una baja brutal del impuesto de construcción y licencia de obras, y aquí el ayuntamiento estaba por encima de sus posibilidades, pero eso lo ha hecho una gestión anterior, no fue el socialista que se encontró con la crisis, y además bajó incluso la deuda. Pero decir que no, a ver, mire usted, señor Luna, es que lo hice, no sé de qué año mira usted, lo de mi universidad del 2017 y en 2018, que todavía no están publicadas, porque aprobamos las cuentas hace poco, no estarán, estamos en un plan de estabilidad financiera. Usted lo aprobó, usted lo votó a favor en el plenario, y con el informe de Diputación, y con el informe de esta intervención. Estamos sometidos a un plan de estabilidad financiera. Y esto es una medida de control financiero. No, es así. Torn de rèplica, acabem la rèplica. El senyor Ibor. Yo creo que debemos ser todos conscientes de que la mayor empresa de Roda de Bará es precisamente este ayuntamiento. Y este ayuntamiento, a veces, pues si necesita endeudarse, se tendrá que endeudar para llevar adelante proyectos, para llevar adelante la viabilidad del propio ayuntamiento y de lo que necesitan los vecinos. Creo que en ese aspecto hablar de números en estos momentos es hablar del pasado, porque lo que nos va a afectar es lo que viene a partir de ahora. Y a partir de ahora, quien gestione, va a tener que tener en cuenta el dinero real que hay, lo que hay efectivo. Y, como he dicho antes, eso no se ajusta a los números que nos ha dado el Gobierno de alguna manera. Se ajusta a que ese superávit que hay es menos real de lo que parece en principio. Gràcies. Torn de rèplica. Sí, primer de tot, que som Junts per Roda de Barà. Gràcies. Després, el compte de dubtós cobrament no m'ha contestat si s'ha fet dotació, d'on ve, a on va, perquè això implica el resultat de comptes. Només m'agradaria saber això. Gràcies. Contrarèplica, per al·lusions. Comença el senyor Luna. Señor Benedicto, su grupo municipal es el único que ha votado a favor, conjuntamente con otra persona, a los presupuestos de este ayuntamiento. Mi grupo nunca ha votado a favor y usted votó a favor. Por tanto, no atribuya a nadie lo que usted hizo en su día. ¿Que luego le salió mal la jugada? Lo siento. ¿Que luego resulta que no le dieron lo que le tenían que dar? Lo siento. ¿Que resulta que le confendió una carta, y sé que acabó, una carta en la cual nosotros hablábamos de dialogar, naturalmente de dialogar, con ellos, con usted y con quien sea? Gràcies. Contrarèplica, senyor Virgili. Sí, evidentment. El càlcul dels expenses de cobrament, de difícil cobrament o impossible recaptació estan aprovats en les bases d'execució del pressupost, evidentment, que ha passat per aquest plenari ja també. Nosaltres, i si governem, ho continuarem fent, sempre som prudents. Nosaltres aquí, el Ministeri, ens dona un marge de maniobra pel càlcul de dubtós cobrament. Entre aquí i aquí. Nosaltres, que som prudents, i diem que cobrarem el menys possible. I després intentem cobrar el més possible. Podríem dir, i aquí podríem haver presentat uns números, i serien igual de legals, que tindríem un dubtós cobrament d'1 milió d'euros. Però no, hem fet 3 milions d'euros amb un rati escalat que està aprovat en les bases d'execució del pressupost. Alguna contrarèplica? Jo tinc dos. En principio, a ver, yo dos. Son 30 segundos. Aprobamos los presupuestos, los más sociales de esta legislatura, seguro, que al final no se cumplieron ni en el 50%, y ya no lo hicimos nunca más. Pero nosotros, claro que sí, porque somos capaces de pactar, y no estamos a no pactar. Hablamos, y cuando se nos dice que se puede conseguir, lo intentamos. Cuando no se nos consigue o no se cumple, decimos que no. Y bueno, a ver, tan buenas son las cuentas, son tan las cuentas que yo esperaba ver al regidor de Hacienda mucho más arriba en la lista. Sí, también lo hemos hecho, ¿verdad? Más arriba, no tan abajo. Gràcies, senyor Benedicto. Contrarèplica, vol també senyora Ramírez? Doncs digui. No, simplemente decir que sí, yo he votado muchas veces a favor de lo que el equipo de gobierno ha planteado, muchísimas veces, pero es que
con este equipo de gobierno y con el que sea. Si son cosas que creemos que son favorables para el pueblo, lo vamos a votar. Sea Tria, sea socialista, sea quien sea. Nosotros, si una cosa es buena para el pueblo, la vamos a votar. Y decir que muchas de las propuestas que se han hecho es que las tenemos en nuestro programa, por lo tanto, no podíamos votar en contra de nuestros propios programas. Doncs vinga, deixem aquest bloc ja per finalitzat. Anem al segon bloc, que es tracta de polítiques socials i foment de l'ocupació. Comença Eva Maria Jiménez, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies. Jo parlaré del que nosaltres proposem, d'acord? En un tema tan important com és la política social, no podem deixar de parlar de la gestió del banc d'aliments. Gestió molt millorable si apliquem eines modernes i un equip implicat amb les veritables necessitats de cada família. Amb la creació d'un banc de temps on intercanviarem serveis i coneixements comunitàriament. No podem deixar de banda lo important que és fer tallers a les escoles i instituts per la igualtat de gènere i la prevenció i detecció del bullying. Pels més grans establirem un sistema d'assistència a domicili personalitzat i gratuït i no deixarem de banda els col·lectius més vulnerables. Respecte a l'habitatge social, gestionarem eficientment el problema de l'ocupació que tenim a Roda de Berà. S'ha acabat això de dir-li als ocupes que entrin en una casa deshabitada i que en 48 hores es puguin empadronar. Des de serveis socials hem de detectar les persones amb risc de desnonament, intervenir immediatament per reconduir aquestes situacions, des de la bossa de treball o a través de la figura del defensor del vilatà, perquè per nosaltres ocupar no és mai una opció. En quant al foment de l'ocupació, i se n'ha parlat, i em sembla que, com bé deia el senyor Luna, tots ho portem en programa, és important crear i mantenir llocs de treball perquè els vilatans del nostre municipi puguin treballar en proximitat a la seva residència. La creació d'un coworking o un viver d'empreses per nosaltres és imprescindible per fomentar l'emprenedoria dels joves i dels no tan joves, possibilitant que la gent que treballa des de casa tingui les infraestructures necessàries per desenvolupar aquesta tasca, compartint espais i serveis, minimitzant els costos que això proporciona. Volem donar impuls a la pagesia del nostre poble amb espais preferents als mercats municipals i incentivarem el consum quilòmetre zero dels nostres restauradors i escoles. Gràcies. Gràcies a tu. Continuem ara amb Pere Virgili, de Tria Roda. Molt bé. En primer lloc, feina feta. 1.702.000 euros destinats a polítiques d'ocupació en 4 anys. 10 borses de treball per feina a persones en situació d'atur de diferents oficis. 190 persones han participat en cursos de formació en els últims 2 anys a l'escola d'adults. El 2015 teníem una taxa d'atur del 20,65%, taxa d'atur igual que la de tot el Baix Penedès, i a l'abril del 2019 la taxa d'atur se'ns ha convertit en 13,45, que són més aviat números del tarragonès, 7,2 punts per sota. Nosaltres el coworking, clar, com tots, em sembla que el portem tots al programa, nosaltres l'única diferència és que diem posar en marxa el projecte del coworking, que ja fa unes setmanes, fins i tot alguna més d'una setmana, que està en marxa a la planta primera de la borsa de treball que té aquest Ajuntament de Roda al final del carrer Joan Carles I. Si van allà ho poden veure. Amb contactes que hem tingut a la xarxa Emprèn de Diputació i amb el CECOT, amb els empresaris sèniors. També, evidentment, continuarem fent els plans d'ocupació en quant a polítiques socials. S'han destinat en 4 anys gairebé 700.000 euros a l'acció social i també, evidentment, optem per la creació de beques de la llar d'infants, també les beques, que veuran el nostre programa, de els millors expedients acadèmics i també compartim, en aquest cas, aquesta iniciativa, aquesta idea amb Esquerra Republicana de Catalunya de la creació del banc de temps perquè aquelles persones que tenen un sobrant de temps el puguin destinar a aquella gent que van bancats amb aquelles coneixences que tenen. Res més, gràcies. Gràcies. Continuem, doncs, amb Encarna Ramírez, d'En Comú Guanyem. Sí, nosotros en temas de política social, el segundo bloque, defendemos la defensa de los derechos de la infancia. Me sonreía porque lleva prácticamente todo lo mismo. El comedor, el material escolar, protección contra el bullying, transporte, potenciar más el transporte escolar, las colonias, todo tipo de actividades para los niños. El IES que se construye ya sé que hay un proyecto, pero hasta que no vea la primera piedra pues no me lo acabo de creer. Defendemos que se construya ya el IES. Taller de prevención contra el machismo y educación medioambiental. Eso ya se está haciendo, los talleres contra el machismo
en el IES ya se está haciendo, pensamos que se tiene que seguir haciendo más y mejor. Escuela de adultos y hacer un conservatorio en el municipio donde se recoja el patrimonio histórico, cultural, la alfabetización de las personas, el comercio y tal. En sanidad, es necesario y urgente abrir el centro de la playa ya. El centro la sanidad es una competencia de la Generalitat, pero el equipamiento es municipal. Pensamos que tenemos que hacer todos los esfuerzos para que se abra ya el centro de la playa. Mientras tanto, una unidad móvil de urgencia, hasta que no se ponga en marcha, que debería ponerse. Sabemos que en el CAP abajo del CAP, está todo para que haya un centro de emergencia aquí en Roda y no está en funcionamiento. Se van a estropear las maquinarias que hay y todo lo que hay en ese centro y tenemos que ir a urgencia al Vendrell o a Torredembarra. Por lo tanto, mientras tanto que no se hace, que haya una unidad móvil de auxilio. En sanidad, bueno, en sanidad lo decía, acabar con la barrera arquitectónica en todo el pueblo. En el tema de la vivienda, nosotros, bueno, lo hemos dicho por activa y por pasiva, no estamos a favor de las ocupaciones, no es verdad. Estamos en contra de los desahucios y pensamos que es un derecho institucional que todas las personas tengan una vivienda. Y si no la tienen es porque lo han echado, lo han desuciado de sus casas porque no había trabajo. Han dejado de pagar. Estamos en contra de que las personas se metan por la cara en las casas de nadie. Pero, bueno, hay que darle solución al tema y nosotros pensamos y estamos convencidos que si daremos soluciones. Gràcies. Continuem ara amb el senyor Rafael Luna, del Partit Popular. Molt bé, moltes gràcies. Celebro que Esquerra Republicana y Junts per Roda coincidan en algunas de las proposiciones. Eso quiere decir que a veces cuando trabajas para el municipio, centras en el municipio sus necesidades. Nosotros estamos, y lo vuelvo a decir, en un tema social que antes no me ha dado tiempo a poder decir, de que lo que no puede ser que el polígono industrial sea un polígono industrial especulativo, que tuvo que ver con el boom económico en aquellos momentos de viviendas y tal. Me parece muy bien que todas las naves industriales tienen un propietario, pero a mí lo que me gustaría es que todas las naves industriales estuvieran en pleno rendimiento porque eso es una creación de empleo. Nosotros queremos mejoras públicas para los que se están dedicando a las personas mayores, tengan más calidad para poder hacerlo, mejor soporte para poder hacerlo y mejor para poderlo llevar adelante. Nosotros pedimos más viviendas sociales y ayudas económicas a aquellas personas que realmente están en el lindal de la pobreza. Pero lucharemos contra la ocupación ilegal, no contra los fondos buitres, no contra los bancos, pero sí a favor de aquellas familias que un día se encuentran su casa ocupada y nosotros haremos todo lo posible para que lo más rápidamente posible sean desahuciados de sus municipios y no puedan empadronarse. Y vuelvo a reiterar, porque en esto siempre hay la típica trampa de todo. No hablamos de bancos, no hablamos de los fondos buitres, estamos hablando de las personas que tienen un piso, que tienen una residencia, que la han pagado dignamente y que a veces se encuentran con la situación que no pueden realmente entrar. Y entrar en un proceso legal de años. Y cuando entran en sus casas, lo único que les queda son los ladrillos. Continuem ara amb el senyor Josep Antoni Benedicto, del Partit dels Muchas gracias, Socialistes. Sonia. Bueno, nosotros las políticas sociales las llevamos prácticamente en vena. Por eso aprobamos el primer presupuestos. Y hay que recordar que aquí en este ayuntamiento, tal como estaba el consistorio en cuanto a concejales y fuerzas políticas, una abstención es un voto a favor de la mayoría. Muchas políticas y no sociales han salido adelante con alguna abstención y no ha sido la nuestra, que en estos casos siempre hemos defendido, como pasó en el tema de las plazas concertadas, en el único centro de día municipal de este consistorio, tuvimos que traer a pleno 2 veces una moción para que este ayuntamiento instara la petición de plazas concertadas en el centro de día. 2 veces. Hay gente que cambió el voto, no fuimos nosotros. Primero se votó que no, luego que sí. Esto es preocupación. Y eso hay que decirlo. En cuanto al plan de las políticas sociales, yo creo que nos hace falta aquí un técnico propio, una técnica propia, en integración social y en trabajos sociales. No podemos depender siempre del Consejo Comarcal. Tenemos volumen suficiente y es un tema que nos tiene que preocupar a todos. Y no solamente entender la política social como un tema de beneficencia. Tenemos unos presupuestos que, por cierto, no se agotan en su plenitud y
que el tema de las ayudas sociales a la vivienda, por ejemplo, acaben en un funcionario que lleva también turismo. Así no funciona. Ni va turismo, ni funciona política social. Yo creo que tenemos que tener funcionarios capacitados o funcionarias que den respuesta a las auténticas necesidades sociales. Y para acabar, el tema de política social, el tema de la igualdad. Nosotros propusimos aquí un plan de igualdad para el municipio y también salió rechazado por este plenario. No solamente hacemos oposición, sino que hacemos oposición dando proyectos alternativos. Con el tema de la ocupación estamos todos de acuerdo que hay que potenciar el tema del polígono, hay que generar ocupación, hay que buscar empresas que para mí serían logísticas de segundo nivel y luego tenemos que poner en orden el tema de las nuevas tecnologías, energía y agua en el polígono que hace falta. Y si no tengo más tiempo, decir que la bolsa de trabajo sí que se ha puesto en marcha, pero que no se han cubierto en el tema de ocupación todas las subvenciones. Muchas gracias. Continuem ara, doncs, amb el senyor José Ibor, de Ciutadans. Bien, estamos de acuerdo prácticamente en casi todo lo que aquí se ha comentado. La realidad es que necesitamos esas plazas de centros de día. Se han solicitado. Esperemos que cuando llegue su momento esa solicitud sea dada y tengamos plazas en los centros, en todos los centros de día. Después, conviene pensar en potenciar las becas de comedor. Hay gente que necesita ayuda y esa ayuda viene a través de las becas. El tema del wifi, de nuevas tecnologías, sería conveniente instalarlo en todas las zonas comerciales y en los edificios públicos. Hay muchas personas que en un momento determinado, gracias al wifi, podrían conectarse y saber exactamente cómo está todo en Roda de Bará. La instalación de MUPIs, paneles informativos digitales, idénticamente igual. En el tema social, nosotros también somos partidarios de que cuando se ocupa una vivienda, si esa vivienda es de los bancos o es de los fondos buitre, nuestra prioridad allí no sería la intervención. Pero cuando esa vivienda tiene está detrás un particular, somos partidarios de que la intervención sea lo antes posible para evitar a posteriori tener que desahuciar a esas personas. El polígono industrial, ya hemos hablado de él suficientemente, no nos conduce a nada tener la mitad del polígono industrial cerrado. Y lo que sí estamos por crear es una sala de estudios para los jóvenes, es decir, una sala que cuando terminen su periodo, su día de estudio, tengan una sala donde poder continuar estudiando y continuar trabajando. Gràcies. Continuem ara, doncs, amb Albert Martín, de Junts per Roda de Barà. Nosaltres sí que estem d'acord que s'ha fet bastantes coses en política social l'actual govern, perquè quan les coses es fan bé s'han de dir. Nosaltres som partidaris que si les coses s'han fet bé i si no s'han fet bé es poden millorar. Com per exemple, no entenem per què es va denegar en el seu moment el Pla d'Igualtat, ja que nosaltres apostem per la no discriminació entre l'home i la dona, volem prevenir els drets de les dones, erradicar la violència de gènere, assistint i atenent. Per això volem fer un protocol municipal envers el maltractament de les dones. Per altra banda, també voldríem fer una guia i protocol del maltractament per la gent gran, reubicar els serveis socials en un espai únic i accessible, un punt presencial que unifiqui tots els serveis municipals i que assessori i informi de tots els circuits i IODES i prestacions per tota aquesta gent, crear un voluntariat en diferents àmbits del municipi, cultura, gent gran, llengua, donar suport i acompanyament a les persones sol·licitants de la renda garantia en ciutadania i després voldria saber que hi ha molts ajuts que se diuen que s'han donat però encara estan per cobrar i per què no s'ha aplicat la totalitat de l'import de la partida pressupostària en polítiques socials i ajuts a les persones. Gràcies. Ja està? Sí. Gràcies. Anem amb el torn de rèpliques. Seguim doncs, també el mateix ordre. Eva Maria Jiménez. Jo només volia comentar al senyor Rafa Luna que és evident que estem aquí precisament perquè pensem en el nostre municipi, apostem per candidatures noves, per gent nova, per presentar-se a aquestes eleccions perquè portem idees i perquè pensem en el nostre municipi principalment.
I també és evident que s'han fet moltes coses, com diu l'Albert, s'han fet moltes coses, però també és cert que hi ha moltes mancances i que moltes de les que s'han fet potser podrien ser millorables, amb una altra manera de gestionar-les. Per tot el que més m'estic conforme. Gràcies. Molt bé, Donem doncs ara torn de rèplica, senyor Pere Virgili. Moltes gràcies. En quant al cap de la platja, hi ha una memòria valorada, elaborada pels serveis tècnics de l'Ajuntament, amb un import aproximadament d'uns 15.000 euros, perquè quan la Generalitat inclogui en els seus pressupostos partida pressupostària perquè la xarxa Santa Tecla porti els recursos humans al cap de la platja, l'Ajuntament podria fer la petita inversió aquesta de 15.000 euros per reobrir el cap de la platja. Si fem la inversió i no tenim menges, no serveix de res. En quant a la xarxa, el PSC i Junts per Roda, que han fet esment a l'àrea bàsica, a veure, els municipis de menys de 20.000 habitants, i no m'ho invento jo, és així, és per llei, no som àrea bàsica de serveis socials, ho és el Consell Comarcal. Per tant, no podem ser una àrea bàsica de serveis socials. Hem de seguir amb els serveis del Consell Comarcal. En quant a ciutadans, contestar-li que a la sala d'estudi, el PIG i a la biblioteca, evidentment es poden fer la biblioteca per lliure i el PIG ja acompanyats. Gràcies. Gràcies. Torn de rèplica, senyora Ramírez. Sí, en relación a la vivienda, a ver, los que entran en viviendas que no son de la Sareb o de los bancos, y tal, no son ocupas, son usurpadores. Y si estuviese en marcha la oficina de la vivienda, que hemos propuesto muchas veces, esto igual no pasaría, porque se podría reubicar desde allí, presentar, ayudar, como ya se está haciendo un poco, a propuesta nuestra, y que el equipo de gobierno lo aprobó, ya se está haciendo un poco en el patronato. Ya los martes y jueves se está haciendo acompañamiento a personas que van a informarse. Pero nosotros decimos, y lo hemos dicho en infinidad de sitios, en las comisiones informativas, en la Comisión de Empleo y de Seguridad Social, lo hemos dicho en Junta de Portavoces, en los plenos, no son ocupas, son usurpadores y estamos en contra de ellos. Ahora, lo que no estamos en contra es de que las personas que se han quedado sin trabajo y sin vivienda no tengan dónde meterse. Por lo tanto, lo que ha recuperado la Sareb, las casas que recupera la Sareb han sido de desahuciados. Por lo tanto, hagamos una oficina de la vivienda y hagamos que no hayan esas ocupaciones o esas usurpaciones. Rèplica, senyor Luna. Un poquito celebro lo que está diciendo, lo celebro de verdad y se lo recordaré 1000 veces, no se preocupe. En el tema que se ha dicho que se llevó lo del tema de las plazas para mayores, tal. Nosotros votamos en contra de la primera, pero ¿sabe por qué, señor Benedicto? Porque lo llevamos al Parlamento de Cataluña, que era donde procedía. Y cuando en el Parlamento de Cataluña hubo la votación que hubo, se volvió a llevar aquí porque allí no salió. Y entonces es cuando nosotros votamos a favor de ellos. ¿Una sala de estudios para estudiantes? Pero si lo más bonito es una biblioteca. Tener una biblioteca en condiciones. No hace falta una sala de estudio, hace falta tener una biblioteca en condiciones. Por eso, y aprovecho, aunque sean infraestructuras y tenga que ver con cultura, es el 1,5% cultural de fomento, del Ministerio de Fomento, para que Casa Gibernau se convierta de una vez por todas en la biblioteca y centro cultural del municipio. Gracias. Señor Benedicto. Muchas gracias. Yo agradezco que se cambie el voto siempre que sea a favor de Roda de Bará. Es las mismas plazas concertadas, el mismo centro de día, misma autoridad municipal. El Parlamento de Cataluña, pues que es el Parlamento, nosotros somos nosotros. Bien, decir también que en cuanto al tema del CAP, había presupuesto en el Ayuntamiento de Cataluña. Había. Fue una moción que presentamos desde aquí y el Parlamento la votó y está aprobado, está en partida. ¿Por qué nos ha exigido? ¿Por qué? Y eso desde el 2017, ¿eh? Ahora los presupuestos están prorrogados, era difícil, pero ya estaba. A mí me gustaría saber qué se ha hecho desde Convergencia y Unión o Junts per Cat para que esta partida presupuestaria realmente se incorpore y se haga real. Nada más. Muchas gracias. Gràcies. Senyor Ibor. Largo me lo fía, señor Luna. Con el 1,5% cultural que nos pueda dar el Estado, el Cal Gibernau para días se convierte en una biblioteca. Yo creo que hay que ser más prácticos y ser prácticos en este caso es buscar el espacio para crear esa sala de estudios. Ja està. Gràcies. Acabem el torn de rèplica. Sí, llavors anem amb contrarèplica. Senyor Martín. En el tema d'ocupació,
tenim una subvenció de foment de l'ocupació amb unes bases tan retorçades que és molt complicat que els nostres comerciants i petits empresaris es puguin acollir. Jo crec que s'hauria de facilitar més aquestes bases per donar cabuda al teixit empresarial i comercial del nostre municipi, que ja costa molt que creixi en aquest municipi. Perquè això fomenta treball per als nostres convilatans i no tinguin que anar-se fora d'aquest municipi. Gràcies. Gràcies. Anem en torn de contrarèplica, per al·lusions. Sí, l'1,5% no existeix, és l'1% cultural, ja des de fa almenys 3 anys. En quant al que deia el Parlament de Catalunya, evidentment aquest govern ha instat al Parlament de Catalunya que quan hi hagi pressupostos de la Generalitat, que no és tasca nostra, que s'inclogui la partida pressupostària. Bé, res més que això. En quant a, sí, hem de ser molt curosos en la gestió del diner públic. Per tant, sí, fàcils els tràmits, però escrupulosos al 100%. Gràcies. Contrarréplica, señor Luna, lo había solicitado usted. Muy rápido. Señor Ibors, lo que usted ha dicho es pensar en pequeño. Nosotros pensamos en grande. Y volvemos a decir, el 1,5 o el 1% de fomento ha hecho en muchos municipios de Tarragona obras espectaculares. Y decir una cosa, el presidente en los presupuestos de la Generalitat es como el día de la marmota. Llevamos el Instituto de Roda dándole vueltas y vueltas y vueltas y vueltas. Y lo del CAP, señor Benedicto, usted dice, vueltas y vueltas y vueltas. Pero sí que están en las partidas presupuestarias. Pero esperamos que algún día el Gobierno de la Generalitat, hoy Esquerra Republicana y Junts per Roda, se espabilen un poco en la aprobación. Torn de contrarréplica, señor Nicto. Sí, muchas gracias. El instituto no está en los presupuestos, ni en el 2017, ni ahora. Sí que estaba el tema del CAP, de la zona de la playa. Eso sí que estava, havia partida pressupostària. Gràcies. Senyor Ibor, per al·lusions? No? D'acord. Doncs anem a l'altre bloc. En aquest cas, el bloc tercer, parlem de turisme, parlem de cultura, parlem de festes. Evidentment, doncs, això engloba platges, gestió ambiental, el que cregui inconvenient. Comencem doncs, per Eva Maria Jiménez, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, Sònia. Aviam, és impossible explicar en un bloc de 2 minuts tot el que volem fer pel nostre municipi, però farem unes pinzellades així a grandes rasgos. En turisme nosaltres volem multiplicar el pressupost. Creiem que és important que un poble com Roda de Berà així despunti d'una vegada a nivell turístic amb les platges, els camins, els entorns naturals que tenim. Volem promocionar i volem recolzar a tope els allotjaments turístics, ja que Roda de Berà és una plaça difícil per la construcció d'un hotel. Volem organitzar activitats a la platja com a curses i tornejos esportius centrant els circuits de competició durant tot l'any. Volem tenir a la platja, pels més petits, durant les jornades estiuenques, els mesos estiuencs, inflables flotants tot l'estiu i una gran tarima fixa pels joves. Volem tenir a les nostres platges tots els serveis disponibles i treballarem perquè així sigui des de Setmana Santa. Volem impulsar les fires municipals per totes les edats per atraure el turisme de qualitat nacional i internacional. Això a nivell turístic a grandes rasgos. En l'àmbit de la cultura i el nostre patrimoni volem crear el Mirador del Cucurull i del Pujol de la Morella, sobretot rehabilitant les escales del dipòsit. Volem crear les rutes turístiques dels nostres espais naturals, com els avencs, els horts, les platges, i mantindre en molt bon estat les nostres rutes verdes. Volem impulsar les associacions que promouen la cultura en el nostre municipi i també aprofitarem totes les subvencions pel manteniment i promoció dels nostres edificis emblemàtics, com en aquest cas la rehabilitació de Cal Guibernau, que creiem que és molt interessant. Anem acabant. En relació a les festes, volem crear i organitzar la Fira de Música al carrer, on tots els músics del territori tinguin cabuda. Volem fer caps de setmana temàtics, com la nit del foc, trobades de colles geganteres. Anem acabant. Recuperem la baixada de trastos i d'altres activitats que fan els nostres joves i volem impulsar el patronat d'associacions per modernitzar i desenvolupar... Gràcies. La festa major. Ho lamento, però és que el temps l'hem de marcar, si no ens allargaríem tots molt. Gràcies. Pere Virgili, de Tria Roda, endavant. Molt bé. Començo igualment amb el que hem fet. 1.100.000 euros en turisme. O és que netejar les platges i mantenir-les no és apostar pel turisme? Esclar que sí. En quant a cultura, hem passat el primer any
bueno, en els 4 anys 1.132.000 euros. Deixem els números així rodons, però bueno, hem passat de 110.000 a 428 amb una de les partides, per exemple, apostant per la cultura. En quant al projecte del nostre programa electoral, reinstaurar d'una vegada la comissió de festes, apostar per les noves tecnologies, amb les APPs, introduint APPs i pantalles digitals, que la primera estarà en poques setmanes posada a la plaça Sant Jaume, i també la geolocalització. Continuar apostant pel creixement de l'estiu a la Pedrera, o és que no ha crescut l'estiu a la Pedrera culturalment? Evidentment, continuar apostant fermament, per davant de vegades de pressions, perquè el FICCAT segueixi sent l'element cultural de Roda de Berà. Seguir i intentar que la cultura tradicional segueixi creixent a Roda i, evidentment, apostant pel Calc Hivernau, nosaltres ho portem a cultura, Calc Hivernau, poder-lo fer amb l'1% cultural i a l'Ajuntament que hi posi la resta d'una inversió d'aproximadament 1 milió d'euros. Recordem que l'1% cultural és del Ministeri de Fomento i que s'ha de treballar. Ja està? Sí, sí. Li he sobrat segons i tot, eh? Els guardo per després. Molt bé. Llàstima que no siguin acumulables, no, senyor Virgili? Continuem ara amb la senyora Encarna Ramírez d'En Comú Guanyem. Sí, en cuanto al tema del turismo, potenciar el turismo respetuoso con el medio ambiente y con la población. Dar valor a nuestros espacios naturales y arqueológicos. Desarrollar un plan turístico de calidad que resulte creación de empleo y desarrollo de tecnología y de energía limpia. Obligar a los responsables del puerto que tengan el puerto en condiciones. Recuerdo que hay todas aquellas locales con las lonas hechas una vergüenza y que eso la gente que viene de turismo pues deja mucho que desear. En temas de cultura, conservar el patrimonio histórico-cultural y recopilar documentación, lo que decía antes, fotografía y tal, hacer un museo del pueblo, de cosas del pueblo. Hacer el taller de arte y oficios, que he propuesto un montón de veces y que, bueno, que no se ha podido conseguir porque decimos que es un pueblo pequeño que no se nos permite. Nosotros decimos que se haga en Roda, aunque sea a nivel comarcal, pero que Roda tenga un referente donde los jóvenes se puedan formar profesionalmente. Seguimos apostando por eso. Decimos de potenciar el casino municipal, no solo el FICCAT, que está muy bien y que ojalá no se vaya nunca de Roda porque le da un valor, pero podríamos aprovechar más el casino haciendo cine, teatro, más actividades durante todo el año. Ya sé que igual eso es economía, pero bueno, es un tema que creo que mucha gente se va a divertirse, jóvenes y no jóvenes, fuera del municipio porque no hay otras actividades. Hay muchas, pero no hay las necesarias, ¿vale? Y bien, poca cosa más. El tema de hacer rutas obligatorias, ¿no? Hacer rutas como la del camí que hay, ahora no me acuerdo. El camino que hay del Rod de San Cayetano a la Barquera, el camino de Ronda. Hacer algunos caminos más turísticos donde las personas puedan pasear tranquil·lament i tal. I bueno, ja està. Gràcies. Continuem doncs ara amb el senyor Rafael Luna del Partit Popular. De una manera rápida y sencilla. Roda de Berà ha sido un municipio en sus tiempos agrícola, luego ha sido la especulación inmobiliaria y ahora estamos estancados sin saber dónde vamos. Y tenemos que ir hacia el mar. Y ese es nuestro programa fundamental. Tenemos que transformar Roda en un municipio turístico y de calidad. Para ello nosotros lo que estamos pidiendo es que ese 33% de ocupación de amarres que hay en el puerto se convierta en un 100%. Ya sé que es privado, pero la administración pública tiene la obligación de decirles de una vez para todas que asistan a los congresos internacionales y a los congresos nacionales en ventas de amarres y promoción. Y que se cree de una vez por todas, que es el ejemplo claro de cómo se promociona o cómo se impulsa un puerto, que es crear un club náutico, que es la participación ciudadana en ello, y no, muy bien, como decía la señora Encarna Ramírez, ver todo con lonas tapadas. Es que yo creo que no les interesa como empresa privada. Lo que les interesa es la cláusula de retorno para poder hacerlo. Nosotros pedimos también, y lo llevamos, de que se convierta y se conecte el pueblo con una gran avenida con la playa, donde el Arc de Berà sea el núcleo de lo que tiene que ser todo centro turístico de Roda, teniendo en cuenta que en un futuro la Nacional 340 se tendrá que recepcionar y será una gran avenida.
Si tenemos los mejores campings de Europa, Anem acabant. solamente nos falta tener los mejores hoteles de calidad para que Roda sea en un futuro turístico. Y todo ello acompañado de un apeadero en la playa que pueda posibilitar a esos turistas visitar una de las ciudades más importantes del mundo, como es Barcelona, Gràcies, senyor Luna. o ir a PortAventura o visitar donde formamos parte, Senyor Luna, que es Patrimonio que de la no podem Humanidad. allargar Sí. Gracias. Senyor Josep Antoni Benedicto, muchas gracias. del Partit dels Socialistes. Bueno, decir que aquí se nombran cifras, 1.200.000 y pico, 1.700.000 euros, parecen en 4 años, parecen que son grandes cifras, pero comparado con un presupuesto de 60 millones en 4 años, son el 2 y el 3%. Es decir, es lo que hemos dedicado aquí a turismo y a servicios sociales. Muy poca cosa. En términos absolutos y en términos relativos. ¿Que somos un municipio turístico? Evidentemente, somos un municipio turístico. ¿Que tenemos cuidado con el turismo? No. Aquí la política turística se ha resumido prácticamente en actividades de cierto ocio en la zona costera, con una imaginación relativa, con un presupuesto prácticamente tendiendo a cero y asistir a ferias, tanto Fitur, cuyo retorno o utilidad siempre en todos los plenos nosotros hemos puesto en duda. Tenemos que hacer un turismo, pero buscando nichos de turismo. Tenemos aquí apartamentos turísticos, sí, hace falta más oferta hotelera, ahí estamos de acuerdo, pero para hacer eso habrá, y siento decirlo, que generar espacio, generar terreno para dar servicio, y eso pasa fundamentalmente por un plan de ordenación urbana nuevo. Eso pasa para todo, y para el turismo también. Tenemos que buscar un turismo familiar, porque tenemos apartamentos turísticos, y tenemos que buscar nichos de mercado, como el turismo cultural, potenciando sobre todo nuestro patrimonio cultural y convirtiéndolo, el que sea posible, que lo es, como la ermita de Llullol, que nos acordamos que es preciosa, en un recurso turístico. Seamos cuidadosos, y también con el tema de romano. Somos un municipio prácticamente de Tarraco romana y aquí tenemos muy poca actividad ligada a eso. Es decir, hay que ser imaginativos, hay que ensanchar la temporada porque tenemos capacidad para hacerlo, hay que tener cuidado con fomentar el turismo de calidad, pero sobre todo buscando nichos como, por ejemplo, el turismo de jubilado o el turismo también para discapacitados. Y una vez en un pleno dije, turismo para la gente que tiene mascotas, y alguien me dijo, ¿qué dice usted? Pues sí, es un turismo, un nicho cada vez más importante. Y hay que tener. En cuanto a la cultura, yo creo que la cultura, el ayuntamiento como institución tiene que estar al servicio de la ciudadanía y de los vecinos. Son las asociaciones las que tienen que llevar un poco ahí la voz cantante y el ayuntamiento lo que tiene que hacer es dar apoyo. No tiene que haber una cultura de la administración, sino fomentar la cultura de vecinos y vecinas. Gràcies, senyor Benedicto. Continuem, doncs, amb el senyor José Ibor, de Ciutadans. Creo que el tema, el punto clave, o por decir la palabra clave que necesita Roda en el tema del turismo y en el tema de la cultura es promoción. Aquí falta promoción. Es decir, nos damos cuenta que la promoción se hace en ferias turísticas, en medios de comunicación externos, y esto no repercute después en la realidad en Roda. Algo está fallando y falla esta promoción que no se hace correctamente o que no se hace donde se debería hacer. Si esto estuviera hecho correctamente, pues tendríamos un mayor control y una mayor promoción de viviendas turísticas. La vivienda turística, si no la promocionamos, por sí sola avanzará, pero avanzará más lentamente. Los eventos culturales, idénticamente igual. El FITCAT se está promocionando cada año y aún así le está costando, le cuesta, vemos que le cuesta, pero es una promoción continua. La coral, las sardanas, es decir, si no hacemos una labor de promoción, es muy difícil que Roda se convierta en ese punto de atracción que todos queremos, que todos deseamos. El turismo va allá donde se puede divertir, allá donde puede aprender, allá donde puede tener cosas diferentes que ver. Es decir, cada turista busca algo diferente en cada sitio. Y Roda tiene la posibilidad de ofertar muchas cosas que en otros sitios, desgraciadamente, no las tienen. Gràcies. Continuem, doncs, amb el senyor Martín, de Junts per Roda de Barà. En tema cultura, penso que s'estarà treballant molt bé. Després el senyor Ibor diu que el FITCAT li està costant. El FITCAT tindríem que estar tots els rodents contents que es faci en aquest municipi. Un festival internacional de cinema en català, la llengua d'aquí, del nostre país, de Catalunya, i és important que se segueixi instaurant en aquest municipi i es doni els ajuts necessaris perquè és cultura. El cinema és cultura. Després,
en tema que ha comentat ell del turisme de Fitur, a mi també m'agradaria, al nostre equip ens agradaria saber el retorn que té en aquest municipi, si es porta algun control, si hi ha algun tipus d'índex per controlar anualment la repercussió que té en el nostre municipi. I per altra banda es diu que necessitem promoció, senyor Ibor. Promoció, si no tenim uns bons serveis que oferir, on anem? Necessitem hotels, com ha dit el senyor Rafaluna, és cert, tenim una platja que l'hem de potenciar. Aquest poble ha de viure dels serveis. Ja no podem viure estancats en la construcció de fa anys. Tenim que fer un poble que unifiqui la zona de la platja amb el municipi. Un poble unit, tot junts. Gràcies. Gràcies, també n'hi han sobrat segons. Anem amb el torn de rèplica. Jo és una consulta general. Voldria saber quin pensament de construcció d'hotels tenim. És a dir, un hotel de 25 habitacions, un hotel de 1.200... Quin tipus d'hotel... Perquè m'aixequem molt el tema de tenir hotels i tenim a Roda gairebé, potser m'equivoco, això m'ho diràs tu, però gairebé 300 allotjaments turístics. És una cosa que quan va començar no estàvem molt ficats amb el tema, però és una cosa que la gent és el que busca. Hi ha un turista d'hotel i hi ha un turista d'allotjament turístic, igual que hi ha un turisme de càmping. El de càmping el tenim suficientment cobert. Però el tema dels hotels, jo porto 20 anys sentint que s'han de fer hotels, tenim un espai per col·locar diversos hotels o només farem un hotel i per l'espai que tindrà seran 20 o 25 habitacions? Volem un salou o què és exactament que volem quan parlem d'hotel? A Roda de Berà, No. Gràcies. Seguim amb les rèpliques. Sí, molt bé. Si ens ho pregunto a nosaltres, 2 hotels de 50 habitacions, en tenim suficient. En quant als locals del port, que deia la senyora Encarna Ramírez, si passegen pel port aquests dies ja veuran que hi ha un dels locals que s'està acabant, que precisament és un local de l'Ajuntament de Roda, que s'ha adjudicat a una empresa i s'està acabant per fer-hi una oficina d'atenció al ciutadà i d'altres serveis a la zona de la platja. Senyor Benedicto, no em surten els números, 60 milions en 4 anys, amb un pressupost mig de 12 milions d'euros, a mi em surten 48 milions. En quant al Fitur, no es preocupi Albert Martí, li pot preguntar al senyor Joan Enric Vidal, que cada any pregunta el mateix la mateixa setmana. En quant als habitatges d'ús turístic, els apartaments, sí, n'hi ha 297, per tant 300. Dels 8.000 habitatges que hi ha a Roda en números rodons, 5.000 són habitatges de segona residència, 3.000 en números rodons són habitatges de primera residència. D'aquests 5.000, si 300 són habitatges d'ús turístic, és més o menys un 6%, que estarien ben bé el doble per sobre del que hi ha en altres municipis de la costa. Per tant, sí que és una aposta que Roda, a manca d'hotels, està funcionant. Gràcies. Senyora Luna? Perdó. En primer lloc, contesto ràpidament. Això no és Salou, ni vull que sigui Salou, però tindre 2 o 3 hotels amb una capacitat de 50 habitacions conjuntament amb les vivendes que pugui haver turístics, a on? Nosaltres ho tenim clar. El futur se recepcionarà la 340 com una gran avinguda. Si ja tenim càmpings d'excel·lència, fiquem davant hotels i unim el poble amb una gran aventura. I dir una cosa, jo no tinc res contra Ficat i contra les subvencions, però que Ciutadans avui parli del Ficat amb l'últim exhibició que vam tindre amb Ficat, que era cultura per uns i no per els altres. Aposto per un Ficat català per tots i no solament per uns. Gràcies. Senyor Benedicto, rèplica? Sí, demà disculpes que ara m'has fixat en els pressupostos del 2018, que eren quasi 14.900, quasi 15. Sí, el pressupost aquest que va munflar i que ara estem pagant les conseqüències del Pla d'Estabilitat Financera. Multiplicat per 4 me sortien això. Bueno, dic que a banda d'això, en el tema de la platja, de la zona del port, és un municipi que és mariner, en platja, però d'esquenes al mar. Pràcticament no hi ha activitat esportiva de platja, l'han de potenciar, encara que tinguéssim el nucli urbà més cap a dins, cap a l'interior, som un municipi costaner i això ho han de tirar cap endavant i ho han de promocionar. En quant al local que hi ha allí al port, sí que és cert, però ja saps vostè, senyor Pere Virgili, que va ser una petició que van fer des de l'associació de veïns i des d'aquest regidor que està parlant. L'au de terme, jo m'agrada molt. Ara, espero que sigui realment un espai d'atenció ciutadà i una base de policia i no un lloc
on ha d'anar a parar l'Associació d'Amarristes del Port. Espero que no sigui així. Gràcies. Torn de rèplica, senyor Bosch. Bien, en el tema del FITCAT, que ha salido a colación, creo que o me he explicado mal o me han entendido mal. Nosotros hemos apostado desde un principio por el FITCAT. Siempre apostamos por el FITCAT, desde que se empezó hasta hoy. Es más, hemos hablado largo y tendido con el señor Barrero acerca del tema. Lo único que yo digo, que he dicho para explicar lo que es el tema promoción, es que al FITCAT le cuesta acabar de llegar. ¿Por qué? Porque es muy difícil que un festival acabe teniendo una repercusión a nivel de Cataluña como todos desearíamos para el FITCAT. Y eso lo vemos cada año y nos lo dicen. No es que lo veamos tan solo, es que nos lo dicen. Al FITCAT le ha costado, pero le ha costado por un tema de promoción, nada más. Nosotros siempre hemos apostado por el FITCAT. Gràcies. Torn de rèplica, senyor Martín. Sí, el senyor Virgili m'ha fet menció a Joan Enric Vidal, que no està aquí, però és que no m'ha contestat quina repercussió té a les fires que anem i que paguem tots els veïns per anar. No tenim índex de control? No tinc temps. No hi ha. Acabi el seu torn i en tot cas tindrà dret a contrarèplica. Perdona. Contrarèplica no puc. Res més, pots contestar. Ja està? Doncs torn de contrarèplica, senyor Virgili. Al·lusions, i no em vull fer abús de la contrarèplica. Sí, evidentment, està estipulat i està marcat i se sap i es pot saber la despesa que hi ha cada any en la inversió, la despesa que pot fer l'Ajuntament, jo n'hi diria inversió, en el FITUR. Tant és el conveni Corner que signa amb la Diputació com les despeses que genera de desplaçaments fins a FITUR, si es pot saber. Vinga, contrarèplica. És que no li pregunto la despesa, li dic la repercussió que té que nosaltres anem a les fires i saber quin índex de gent ve d'aquestes fires aquí. És simplement això, és fàcil. Si hi ha un control, si no hi ha un control, no passa res. Evidentment, a final d'estiu. Hauria d'haver un control. Vinga, torn de contrarèplica, senyor Luna. No, molt simplement, i no vull ser rematxón amb el tema, vist que el FICAT, a més el FICAT ho va inventar o ho va fer un exalcalde, ex del Partit Popular, que va col·laborar perquè el FICAT pogués existir. Jo el que dic és que el FICAT és per tots, però el FICAT no és per arribar i veure una estelada al mig, quan alguns dies he parlat amb el senyor Barrero i està tot solucionat. No hi ha res que no demarqui el que és l'objectivitat i la transparència de tots els que ens sentim catalans. Senyor Benedicto. Sí, molt ràpidament. El FICAT se pot promocionar inclús en les redes internes de Ciutadans del Partit Popular. Seria una bona manera també de... Nosaltres ho fem, de promocionar-ho. Dir que nosaltres hem demanat el tema de lo que hem aconseguit en quant a repercussió de visites. Cada plenari, senyor Virgili, l'han demanat cada vegada que poden. I no han tingut mai. Si es té, els podria haver donat, perquè portem 4 anys demanant-li. Quina repercussió de visites té. No el pressupost, sinó les visites. Gràcies. Senyora Jiménez devia demanar també. Sí, jo volia... Hi ha moltes coses que podríem... 30 segons. Això mateix, per això. Em dirigiré només al tema FICAT. És una aposta que portem a Esquerra Republicana, evidentment, com a cosa cultural que es fa, acte cultural que es fa a Roda de Berà aquest any per 12a vegada. L'estelada de la que vostè parla, tot i que cadascú pot tenir les seves idees polítiques, això està claríssim, la portava, si no me'n recordo malament, el Joan Reig a la seva caixa de tocar. Per tant, que un director de cinema o un cantant o un músic porti una estelada a la seva caixa, no crec que sigui que el FICAT no és per tothom. És per tothom que vulgui i vulgui entendre el que és el cinema català. Però jo com a ciutadà que pago, vull que sigui imparcial. Senyor Luna, procurem mantenir... Imparcial. Senyora Jiménez, intentem mantenir un ordre, si us plau. No em facin fer de dolenta de la pel·lícula, però avui em toca una mica. Si no, se'ns podria desmarxar tot una mica. Anem amb el quart bloc, en aquest cas, que són infraestructures, i seguim l'ordre establert. Comencem per Eva Maria Jiménez, d'Esquerra Republicana. Gràcies. Aviam, en infraestructures, des d'Esquerra Republicana de Roda de Berà, exigim rigor i anticipació a les obres previstes,
Nosaltres ens comprometem a projectar i construir unes infraestructures dignes, eficaces, planificades intel·ligentment i amb viabilitat econòmica. Tot i que la proposta de construcció d'un baixador a Roda Creixell no ha sigut admesa pel Senat espanyol, des d'Esquerra Roda de Berà volem insistirem en aquest projecte tan important pel nostre municipi. Gràcies a la representació que tenim al Senat i al Congrés dels Diputats, podem afirmar que hi ha projectada una passarel·la de vianants per creuar la Nacional 340 i des d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Roda de Berà, junt amb el delegat de Carreteres de Tarragona, amb el que ens vam reunir el passat 30 de gener, vigilarem i vetllarem perquè s'acabi executant. Que tot això va una mica al tema turisme i juntar els espais de roda. Ara que al final d'any les concessions de les autopistes finalitzen i el govern espanyol ha assegurat en compareixences públiques que no les tornaran a adjudicar, des d'Esquerra Republicana de Catalunya, Roda de Berà, demanarem i promourem la construcció del ramal de sortida de l'autopista AP7 al nostre polígon, a través d'una iniciativa parlamentària o per la via d'esmena als pressupostos. Dins del marc de les infraestructures no volem deixar de parlar de les nostres instal·lacions escolars. Tot i tenir planificada i aprovada la construcció d'un nou institut a mig termini, volem que els nostres alumnes estudiïn en unes condicions òptimes i saludables. És per això que revisarem i canviarem els barracons que estiguin malmesos. I també volem aprofitar per dir que és important per nosaltres l'arranjament dels carrers que tenen necessitat del paviment. Gràcies. Li han sobrat 3 segons, encara. Ostres, però no es poden guardar, no? Senyor Pere Virgili, de Tria Roda. En quant a infraestructures, nosaltres ens és igual qui governi a Madrid, a Barcelona, a la Diputació, governi qui governi, seguirem insistint en una colla d'infraestructures importants, no, molt importants, pel nostre municipi. L'Institut, evidentment, el dia 4 de juny es presenta a la comunitat educativa l'avantprojecte per un import de 5 milions d'euros, 3.500 metres quadrats. Competència de la Generalitat, evidentment. Baixador de DIF, Ministerio de Fomento, Senat ja arribarà. En tot cas, ha de tenir intenció el Ministerio de Fomento de fer-ho, i a DIF. L'avantprojecte el va fer la Generalitat a instàncies d'aquest Ajuntament i optem per l'opció intermitja entre Roda i Creixell. Pas a nivell, important, molt important, el mateix, Ministerio i a DIF. Nosaltres optem pel trasllat de la via tocant a l'AP7, no per les mercaderies per la via de l'interior, sinó que apostem per la via verda de Reus-Roda. Nosaltres ens hem oposat, jo vaig assistir a la Cambra de Comerç, on 5 ajuntaments, els més grans del territori, deien que les mercaderies havien de sortir pel nord. Molt bé, clar, a casa seva ells envien les mercaderies per un altre territori i ens l'envien a casa nostra. Ens hi oposarem, mani qui mani, a DIF i al Ministeri. El pas elevat de la Nacional 340, sí, és veritat, anava, i ho dirà, suposo, el senyor del PSC, anava incorporat en els pressupostos que no es van aprovar en el Parlament espanyol. No només el pas elevat de la Nacional 340, sinó el desviament de la carretera a l'Arc de Berà i la rotonda a la sortida de l'antiga urbanització Berà, que també és Roda. L'espigó de la Platja Llarga, veig que algú poder no comentarà. L'avinguda de Berà, com es havia comentat abans també. La sortida de l'AP7 del polígon, també, entre Vertis, de moment mentre estigui la concessió i després Ministeri. Les torres d'alta tensió, projecte aprovat, a punt de carreta elèctrica espanyola, adjudiqui. No volem una A7, no volem una autovia, ja en tenim prous de barreres, no volem l'autovia. I optem també, com ja hem comentat abans, per la reapertura del CAP, com dèiem, responsabilitat i competència de la Generalitat, si envia recursos a la xarxa Santa Tecla. Gràcies. Continuem amb la senyora Ramírez, de En Comú Guanyem. Seguimos apostando por un centro para taller de arte de oficio y formación profesional. Pensamos que hay espacio para poderlo hacer en la avenida, en el polígono Estrada Pastizal y Bisano. Construcción de la biblioteca de Carnivernao. Eso está en presupuesto. Hay una partida de presupuesto para empezar, porque eso no se hace en 2 días. Somos conscientes de que se hace rápido, pero se tiene que empezar a hacer una biblioteca. En ella se podría hacer también un museo del pueblo, historia del pueblo. Pensamos que es muy importante lo que hemos aprobado entre todos, ¿no? Sacar la vía del tren del núcleo urbano y pasarla, como está propuesto, al lado de la AP7. Igualmente con el apeadero que está propuesto y que seguimos apostando por él entre Creixell y Roda. Eso ya está. Pensamos en el tendido eléctrico, aprovechar de que se peatonice de una vez, está aprobado también por mayoría, peatonizar las calles del núcleo urbano. Para que nos entendamos, la parte donde se hace la feria medieval, son esas 2 o 3 calles,
pensamos que sería muy positivo para el pueblo que eso se peatonice, con lo cual se podrían enterrar todos los cables eléctricos que están por aquí. Parece una feria, que cuando hay alguna obra y pasa alguna grúa es posible que se lleven los cables. No ha pasado, pero podría pasar. O sea, peatonizar el centro, enterrar los cables eléctricos. El tema de los cables, las torres de alta tensión, nosotros apostamos por que se entierren. No es posible porque esto es una competencia municipal. Es de Endesa, Fexa Endesa, se está trabajando y pienso que si no es que se puedan enterrar, al menos desviarlas fuera del núcleo donde están las casas muy próximas. Adquisición de estructuras. Bueno, las estructuras que hay aquí al lado del PIG, hay muchas estructuras que se quedaron sin construir. Apostamos porque eso se pueda comprar, lo pueda comprar el ayuntamiento para ponerlo al servicio de creación de vivienda tutelada para las personas mayores. Bueno, hay muchísimas cosas, però lo dejo aquí. Gràcies, senyora Ramírez. Doncs ara continuem amb el senyor Rafael Luna, del Partit Popular. Moltes gràcies. Per nosaltres el més important de tot, la infraestructura més important és connexió. Poble amb platja. El més important per nosaltres és això. Com és important que el pas a nivell no desapareixi fins que no es desvie la via. I algú, quan això estava tapat i se deixava de passar el temps, el Congrés dels Diputats va demanar, ho tinc aquí, que realment desaparegués el que és el pas a nivell. El pas a nivell té que estar i lluitarem perquè estigui fins que la via que passa pel nucli de Roda desapareixi. També, senyora Eva, ficar-se medalles vostè al govern no li cau molt bé. Miri, la Nacional 340 anava als pressupostos del Partit Popular amb un pas elevat a la Plana fins a Barquera. Anava el desviament de tràfic per un sol costat de l'Arc de Berà amb una redonda a l'altura de la bota perquè es pogués donar a volta. Això anava als pressupostos que no es van aprovar, que continuen estant en stand-by i que amb aquest Ajuntament nosaltres vam presentar una moció perquè el nou govern ho compleixi. Però està en stand-by. I el senyor alcalde sap molt bé que el cap de demarcació de carreteres va parlar amb ell i va dir que es farien aquestes obres i que estaven adjudicades, com els 30.000 euros per al tema de la roca foradada. Per tant, nosaltres ho tenim claríssim. La 340 ha de desaparèixer. La 340 té que ser una gran avinguda. La 340 no té que ser com la pel·lícula aquesta de Mr. Miles, que passen, te saluden i passen de llarg. Però el més important és connexió. Poble amb platja. I aquest és el nostre propòsit. Gràcies. Senyor Josep Antoni Benedicto, Partit dels Socialistes. Moltes gràcies, Sonia. Bueno, dic en principi que la 340, si fem l'avinguda, tindrà que hi haurà 7, per algun lloc o altre han de passar els cotxes. Una cosa no és compatible amb l'altra. En quant al tema de la 340, el pas, aquí s'està dient que és cert que els pressupostos es van aprovar perquè algú no es va recolzar i a nosaltres ens ha perjudicat molt. Ja sé que no tenim res que veure ara, perquè canvien les llistes i qui mana a la Generalitat o qui mana el govern ja ens importa poc, això repercuteix en el poble, evidentment, però és que a banda d'això hi havia un pas subterrani que alguna junta de compensació promotora tenia la càrrega urbanística de fer-ho. I això ja fa anys i no s'ha fet. I no sé si s'ha perseguit o no per part d'aquest Ajuntament en l'eficiència suficient. Això és important. I després en el tema d'infraestructures jo voldria dir en el tema de serveis. Tenim, per exemple, el tema d'aigua potable, subministrament d'aigua potable, que han de saber tots, que està revisat d'ofici, que han llevat les dues concessionàries privades que teníem en aquest municipi, se les ha llevat la concessió, però continuen encara donant el servei per voluntat d'aquest consistori. És ficar el zorro a guardar las gallinas. Ni se puede hacer cosas, ni se puede tocar las tarifas, porque siguen dando el mismo servicio. Y luego hay que tener en cuenta en este tema también que nos viene nada menos que un plan reparador, según un presupuesto ajeno, de 8 millones de euros a hacer en 4 años. Esto sí que es una infraestructura a tener en cuenta. Y hablaremos del tema de transporte, porque sí que hemos de comunicar, pero no solo con avingudas, sino también habrá que poner un servicio de transporte digno, arriba y abajo. Y el tema de la seguridad. Aquí no vamos a hacer el programa electoral, en 2 minutos es imposible. Yo llevo 14 páginas,
pero el tema de seguridad es importantísimo. Y por eso nosotros proponemos dos figuras. Una es una gerencia de servicios, cuando sean todos municipales, y otra es la figura del sereno para la seguridad. Anem acabant. Gràcies. També li han sobrat segons, a vostè? Continuem ara, doncs, amb el senyor José Ibor de Bien, para Ciutadans. nosotros es importante, primero, el tema de la vía. Ha de continuar abierta hasta que se dé solución a este tema, porque no puede ser de otra manera. Eso no se puede cerrar de ninguna de las maneras. Después, la salida de la autopista, cuando llegue su momento. El bajador entre Roda y Creixell. Esa gran avenida que une Roda con Roda Pueblo con Roda Playa, que sería importantísimo. Y después a nosotros nos gustaría hablar también de esta isla comercial, de esta isla peatonal, que pudiera englobar una parte del núcleo urbano y que serviría pues para que poco a poco se fueran haciendo cada vez más cosas en el núcleo urbano, más actividades sin riesgo de ningún tipo. Todo esto añadiríamos una infraestructura de la que no hemos hablado, que es la construcción de un gimnasio municipal. Ja està? Gràcies. Doncs, senyor Albert Martín Ferrer, Gràcies. de Junts per Roda de Barà. Gràcies. Aquí estem parlant d'infraestructures, moltes infraestructures, grans infraestructures, però jo penso que aquestes infraestructures s'han de pagar. Abans de començar per les grans infraestructures, que estic d'acord que s'han d'anar fent, primer arreglem el que tenim al poble, com són les barreres arquitectòniques en el nostre municipi. Això és molt important i és el que a la gent li preocupa realment. Clar que estem d'acord en que s'uneixi la platja. El tema després de la illa, aquesta que vol fer Ciutadans, aquesta illa, tots els veïns que tenen aparcaments o propis, que els farem aparcar a un altre lloc. Després penso que s'ha de potenciar sistemes de reciclatge també, coses del dia a dia, no tantes grans infraestructures. El gimnàs municipal estem d'acord, tots estem d'acord. Nosaltres estem d'acord que el gimnàs municipal no fa falta que es vagi una construcció nova. Es pot utilitzar en la zona de les piscines una reforma ben feta i que s'ubiqui allà donant servei amb tots els esports que hi ha. I ja estic. Perfecte. M'he sobrat de temps. Gràcies. Anem en torn de rèplica. No? Sí, jo sí. Bé, s'ha parlat nosaltres quan parlem d'infraestructures parlem d'infraestructures d'altres administracions. En tot cas, si no parlaríem d'inversions. Nosaltres, i ho hem sentit a dir, no serem, si és que per alguna cosa som recordats algun dia, ho dubto, deixi'm dir així, no serem recordats per cap gran obra. Podem ser recordats per algú que ens estimi per moltes petites obres. Per tant, grans infraestructures, altres administracions, que és la seva responsabilitat. S'ha parlat de seguretat. La figura del Sèrum, bé, em sembla bé, però també s'hauria de dir, perquè moltes vegades es fa demagògia, que a Roda de Barà, el rati de policies per habitants, per cada 1.000 habitants, 3,16 agents. A Catalunya la mitjana, 1,81, en municipis del mateix tamany, de 5 a 10.000 habitants. Nosaltres, com deia, en el punt del programa, en 30 segons no dona temps, portem un resum, vam haver de fer un resum, de 20 punts en quant a inversions. Per tant, qui vulgui llegeix el programa serà més fàcil. Gràcies. Gràcies. Torn de rèplica, senyora Ramírez, senyor Luna. Bueno, jo simplement insistir realment que és veritat, hi ha el que són inversions i el que no són, però si tu no vas agafat de la mà de qui té les inversions, no les fas. Vull dir, i perdoneu que us faci un incís, i amb això acabo. Jo em recordo quan era diputat al Parlament de Catalunya el munt d'alcaldes que s'apuntaven als plens. I estant a la mesa un dia vaig preguntar, i a què venen? Doncs venien a agafar el conseller de turno i agafar-le de les orelles i dir-li, lo nostre. Per tant, vull dir, i el mateix que el govern d'Espanya. I per tant, jo penso que amb transformació d'infraestructura coincidim tots. Home, jo no sé si un gimnàs és molt important, però bueno, també és una infraestructura per poder fer exercici i per poder estar una mica catxes. Gràcies. Senyor Benito, senyor Ibor.
una isla comercial es prácticamente toda la zona alta de Tarragona. Todo el que tiene un garaje tiene su mando y entra a su garaje. El que no tiene ese mando no puede entrar. Y es todo prácticamente una isla comercial. O sea que no sé qué le preocupa tanto dónde van a poner los coches. No, es la... Torn de rèplica, senyor Martín. No, si el proyecto, tendríamos que ver el proyecto antes de nada para saber cómo se va a hacer, claro está. Esto es una propuesta y si el proyecto es bueno, yo todo lo que beneficia a este municipio, me da igual de dónde venga, de qué partido, voy a aceptarlo. Porque voy a mirar por el bien del municipio y de la gente. Que creo que todos los que estamos aquí queremos hacer lo mismo. Llegar a un consenso para que este municipio crezca y mejore. Y así nuestra ciudadanía. Home, tots volem pensar, evidentment, que tots ho fan amb la millor de les intencions. Això jo crec que estem d'acord tots. Apaga i marxem. Que sí? Torn de contrarèplica? Sí. Vinga, senyor Vila. Deixi'm només deixar una pregunta a l'aire. Si depèn de qui mana a les institucions o no, que vinguin i que es facin les grans inversions que han de fer altres administracions en un municipi, depèn de qui mana, vol dir que els partits estan utilitzant les institucions al seu favor? Deixo la pregunta a l'aire. Molt bé, doncs. Molt bé. Torn de contrarèplica, senyora Ramírez. Yo estoy de acuerdo con lo que decía el señor Pérez Virgilio ahora. A ver, pienso que no tiene que ser, depende quién gobierne, de qué color. Todos los alcaldes y alcaldesas que hayan y que han habido deberían de coger de la mano a los demás grupos municipales, si no son capaces, que no es el caso, de ir solos, y ir donde haga falta a la Generalitat o al Parlamento español a reivindicar las cosas que se necesitan en el pueblo. Si no nos toca en el pueblo, pues se va de la mano de quien sea a reivindicarlo allí. Punto. Gràcies. Vinga, contrarèplica. Perdó, gobierne quien gobierne, el color No, que sea. contrarèplica és que estic completament d'acord amb la idea comercial que proposa Ciutadans, penso que és una bona idea. I la segona, ara, senyor Pere Virgili, entenc per què no va per Junts per Roda. Vull dir que estant a Convergència i Unió no li van fotre ni cas. Seguim amb la contrarèplica, senyor Benedicto. Sí, no, que evidentment no és important, però te va ajudar i me sobta molt que el que no va en la llista en aquest moment de Junts per Roda digui que ara ja això no és important. Però jo crec que sí que és important. Pot ser no decisiu, però evidentment ajuda. Ara, després de tants anys de Convergència i Unió, aquest municipi, que ho digui vostè, és una mica fort. Gràcies, senyor Ibor. Senyor Martín, contrarèplica. Sí. 30 segons, vinga. Al·lusions. Som-hi. És que més. No, sí, home. Perquè Endavant. vostè ha estat en el meu partit molts anys, com a independent, quan era Convergència i Unió, tothom l'ha dit. I tant. Ja no només això, que en aquesta legislatura ha sigut president del Consell Comarcal, ficat per aquest partit, Com a independent. evidentment. I aquesta pregunta o resposta la podria respondre vostè mateix. Jo penso que és molt més fàcil anar a picar portes de la Generalitat, de la Diputació, del Consell Comarcal, quan els que estan allà t'obren la porta amablement. No estic dient que siguis menys o menys, però és molt més fàcil tenir el suport del govern. I això ha de quedar ben clar. D'igual de la Generalitat que del govern espanyol. Acabem, senyor Martín. Abans vostè venia un discurs i ara ven un altre. Vinga, senyor Martín, ho deixem aquí. Gràcies. Gràcies. Doncs vinga, acabem aquest quart bloc, anem ja acabant aquest debat. D'aquí 4 anys proposarem fer una marató de debat, si els hi sembla. Jo no hi tinc cap inconvenient. Ara anem amb els eixos principals dels programes electorals i seguim l'ordre que hem establert. Eva Maria Jiménez, Esquerra Republicana de Catalunya, endavant. Gràcies. Com he comentat abans, és impossible explicar en un bloc de 2 minuts el que portes en un programa electoral pels propers 4 anys. Però sí que unes pinzellades, com em reitero, des d'Esquerra Republicana fa molt de temps que treballem en la creació de l'APP de Roda de Berà. Treballem, investiguem i l'estem portant a terme, que és una aplicació que al nostre mòbil permetrà consultar en temps real tots els esdeveniments del poble i on poder consultar les activitats filtrant-les personalment o activant alertes. Volem que disposi d'un mòdul de participació ciutadana, un canal directe amb l'Ajuntament,
on es podran notificar i consultar les incidències, consultar les rutes turístiques amb geoposicionament i localització dels punts d'interès. Amb tot això estem treballant. També ens interessa i portem una bona aposta per el transport públic. És evident que tenim una necessitat imperativa a Roda de Berà d'efectivitat i ampliació d'horaris, tot i que s'han fet estudis, això no ho negarem, però s'ha d'organitzar el recorregut i les parades d'una altra manera. Volem ampliar pressupost per poder incrementar la freqüència fent-lo més eficient i efectiu, i és totalment necessari coordinar els horaris dels autobusos amb els horaris dels trens arribats a Sant Vicenç. Som molta gent els que anem fora de Roda de Berà a treballar, a Barcelona o Rodalies. Apostem molt per construir i habilitar un espai amb personal qualificat per tenir cura dels gossos que s'escapen de les cases dels propietaris i així donar suficient temps als voluntaris i associacions per trobar els amos o una nova llar. Instal·larem fonts adaptades per a les nostres mascotes arreu del municipi i habilitarem i delimitarem, que ens consta que hi ha algú fet, un espai per tot l'any on poder anar amb els nostres gossos a la platja. Anem acabant. Per nosaltres és molt important la promoció del turisme, com hem parlat, empoderar els joves per treballar plegats en les seves propostes i la recollida selectiva porta a porta. Gràcies. Continuem, doncs, amb el senyor Pere Virgili, de Tria Roda. Molt bé. Nosaltres intentarem explicar el nostre programa en com a la filosofia, no un llistat de coses, amb el què, amb el qui i amb el com. El què està al programa, per tant, no val la pena de parlar-ne. Per nosaltres és molt important el qui proposa fer les coses i, sobretot, com. Nosaltres, Tria Roda, som una agrupació de lectors independents. Sí, esclar que sí. Agrupació de lectors independent. I el que volem és un Roda per a viure-hi en família. Com? Seguint fent inversions, seguint fent millores de serveis i seguint baixant la pressió fiscal sobre els veïns. Seguir reduint el deute, esclar que sí. I fer-ho amb línies divergents, que és la manera més difícil de fer-ho. El que és realment fàcil, i aquí hem tingut exemples ja d'altres alcaldes, és apujar, fer moltes inversions i fer molt de deute. Això és molt fàcil de fer. També és molt fàcil de fer, no vol fer ningú, abaixar les dues coses. El que és difícil és pujar la inversió i baixar el deute. Així ho hem fet i així ho volem seguir fent. Com? Amb negociació i consens. Negociació i consens, xerrant, parlant, discutint si convé i arribant a acords. Negociar sí, però arribant a acords. Durant el 2018, només un exemple, s'han portat 92 punts en aquest plenari. 45 d'ells s'han aprovat per unanimitat. El 45%, perdó, el 52% s'han aprovat per majoria. Només s'han rebutjat el 2% de les coses que s'han portat en aquest plenari, d'un plenari governat en minoria, vull recordar, i eren mocions molt genèriques. I l'1% s'ha retirat de l'ordre del dia. Doncs així ho volem seguir fent durant els 4 anys. Gràcies. Doncs continuem amb la senyora Encarna Ramírez, d'En Comú Guanyem. Sí, nuestro principal proyecto es la participación ciudadana y la transparencia. Para que haya participación pensamos que haremos muchas cosas con referéndums. Las cosas importantes a decidir, que los vecinos digan las prioridades a través de referéndums. Recuperación de lo público. Estamos y proponemos, y así lo haremos si estamos dentro del Gobierno, y si no, también, la recuperación de lo público, basuras y agua principalmente, sobre todo el agua. Reconversión ecológica de autoconsumo municipal a largo plazo, porque las cosas no se hacen en un día, a largo plazo producir nuestra propia energía, como se está haciendo en otras localidades, en otras ciudades de Cataluña. Estamos por la creación de empleo, la vivienda, los servicios sociales, recuperaremos más viviendas para las personas necesitadas y no necesitadas, las que tengan ingresos pequeños, o sea, alquileres asequibles, no sociales. Sociales también, pero asequibles, porque hay personas mayores y jóvenes que se quieren independizar y no pueden pagar los alquileres abusivos que hay. Queremos que se hagan residencias públicas y centros de día de gestión pública. Y bueno, a partir de ahí, pues igualdad entre hombres y mujeres y todas las identidades. Eso es justicia social. Y para terminar, porque pienso que ya terminamos, ¿no? Le quedan 46 segundos. Bueno, en definitiva, cumplir y hacer cumplir los derechos humanos y los derechos fundamentales de la Constitución. Ese es nuestro proyecto, ese es nuestro programa. Y como bien decían los que me han precedido, el programa llegará a las casas y si no, lo facilitaremos por Internet para que cada uno lo pueda leer y decidir lo que tiene que hacer con su voto. Gracias y gracias, Sonia, por tan buena moderadora. Continuem amb el senyor Rafael Luna, del Partit Popular. Bienvenida al club, señora
Encarna Ramírez al Club Constitucionalista. La verdad, lo celebro. Nosotros solamente es un punto. Transformación. Si no tenemos claro que el futuro de Roda es el turismo, es mirar el mar y es crear servicios y es crear líneas de formación que estén de acuerdo la oferta con la demanda. Si nosotros no tenemos claro eso, continuaremos haciendo lo que hemos hecho hasta ahora, que es un buen servicio de brigada de mantenimiento, pero no una verdadera transformación del municipio. Y los grandes políticos, los grandes alcaldes, son aquellos que son capaces de transformar su municipio. Había un problema, yo lo puedo asumir, no había calés. Ahora hay dinero para empezar a hacerlo. Y el alcaldable que quiera pensar en pequeñas cosas, se queda en pequeñas cosas. Los buenos alcaldes son los que tienen la capacidad de un futuro de creación de empleo, de seguridad ciudadana, que no se ha hablado aquí nada, pero ojito al parche, todo el trapicheo que hay de drogas en este municipio, y que se tienen que hacer campañas preventivas, tanto en el colegio como en todos los lugares, para poder erradicarlo. El que tenga que existir un Facebook en el cual los vecinos, para poder defenderse, puedan decir, oye, que he visto una furgoneta tal en tal sitio tal, con matrícula tal. La seguridad es importante y no se ha hablado. Pero lo más importante, y algunos se reían hace 4 años cuando decíamos, hay que pensar en grande. Pensar en grande es transformación. Y nuestro municipio nos exige de una vez por todas que nos transformemos en creación de empleo para los más jóvenes. Senyor Luna. Y solamente hay una palabra, turismo. Gràcies, senyor Luna. Continuem amb el senyor Josep Antoni Benedicto, del Partit dels Socialistes de Muchas Catalunya. gracias. Turismo, calidad de vida, una rueda para disfrutar, otra rueda para vivir, una rueda para trabajar. Esto es lo que queremos nosotros, una rueda para muchas cosas y para sentirnos a gustos aquí. Decir que sí que es cierto que ha habido cosas que se han aprobado en común, pero las importantes, y como decía Pere Virgili, seguro que si ese 1, 2, 3 o 5% que se votó en contra, hemos sido nosotros fundamentalmente. Hay que decirlo todo. Y cosas importantes, porque nosotros hacemos oposición leal y real y tenemos proyecto alternativo. Y el nuestro pasa fundamentalmente por municipalizar los servicios. Creo que tenemos la capacidad suficiente, tanto de gestión como presupuestaria, para invertir en nosotros mismos. Y eso pasa por el tema de servicios básicos, como es el tema del agua. Y luego impulsar muchos, que es nuestra otra caballo de batalla, que es la política social. Eso tiene que ser una cosa que hay que cuidar mucho de nuestros mayores, de nuestros jóvenes, y hay que tener buenas instalaciones y buenas funcionarias. Y discrepo con usted porque sabe que se puede hacer convenios con la Generalitat de Cataluña para hacer y gestionar nosotros como ayuntamiento servicios. Y entre una cosa es los servicios sociales, que para mí es fundamental, porque hay que dejar de convertirlos de beneficencia en algo que es un derecho, que para nosotros lo es. Y luego, insistiendo en el tema social, el tema de los bienes sociales. Hay que construir, hay que hacer. Sabe que aprobamos un primer presupuesto donde estaba la venta de 3 inmuebles, que no se pudo hacer, pero va justamente dedicado a eso. Y eso hay que hacerlo. Nuestros mayores tienen problemas ya de vivienda, las pensiones se quedan cortas, la vivienda es cara, y la emancipación de los jóvenes en este municipio, que hay dificultades para acceder tanto a la propiedad como al alquiler. Eso será nuestras prioridades. Y en cuanto al resto, pues pasa sobre todo por un plan de ordenación urbana. Si hablamos de islas, si hablamos de hoteles, si no tenemos un plan actualizado y no el 95, no avanzaremos en eso. Muchas gracias. Gràcies, senyor Benedicto. Doncs continuem amb el senyor José Iborda, En Ciutadans. nuestro caso, la palabra clave sigue siendo promoción y seguridad. La seguridad es básica, es muy importante. Nosotros hemos propuesto estos 4,5 agentes por cada 1.000 habitantes y la instalación de cámaras que vigilen la entrada y salida del municipio, controladas lógicamente por la Policía Municipal,
para evitar todo esto que dice el señor Luna de este trapicheo, estas drogas que de alguna manera percibimos todos que están en la calle. Después, la promoción de estas viviendas turísticas, el conseguir esta isla comercial, el conseguir ese wifi en las zonas comerciales y en los establecimientos públicos, o sea, y en los establecimientos municipales, la reactivación del polígono industrial. Si no generamos empleo, no vamos a ningún sitio. Un mayor impulso y una mayor promoción de los eventos culturales. Este gimnasio municipal del que hablábamos antes y el potenciar las becas comedor. Ampliar ese fondo social extraordinario para todas aquellas personas que lo necesiten y que necesiten esas ayudas para el pago de facturas, sea agua, sea electricidad, es decir, cubrir de alguna manera todas esas necesidades de urgencia social e incentivar los comercios que no tengan presencia en Roda de Barà. Gràcies. Doncs té la paraula ara el senyor Martín, de Junts per Roda de Barà. Gràcies, Sònia. Aquest municipi necessita un canvi, s'ha de fer noves polítiques, sent propers al ciutadà, escoltant a les persones i governant per tothom amb igualtat. Nosaltres portem més de 100 propostes, totes factibles, no hi ha unes grans propostes, diguéssim, que no es poden dur a terme, però centrats en la gent, en tothom. Entre elles portem el servei de transport públic municipal amb una millora de condicions i que s'estableixi realment, la implementació de projectes i programes per involucrar a les persones amb discapacitat en la societat i el món laboral, garantint el dret a tothom a accedir a totes les activitats i edificis i eliminant les barreres arquitectòniques. El que ja hem comentat abans del viver d'empreses, la creació del nostre projecte es diria Roda Empresarial, que crec que és un nom que enganxa. Revisaríem el valor cadastral i, si fos possible, rebaixaríem l'IBI, crec que això també tothom estaria d'acord. En polítiques d'ocupació que puguin contribuir a la millora d'ocupabilitat de les persones joves i majors de 45 anys, que són les que més difícil tenen l'accés al mercat laboral. Treballar per un turisme de 365 dies l'any, que tots estem d'acord, estem en un poble turístic. Per això també volem crear la figura del guia turístic, que faci que la gent que ve a la platja, al turisme, pugi al municipi, al nucli urbà, a veure tot el que la Pedrera d'Elies, l'església, sí, es pot fer caminant, senyor Rafa Luna, però un guia turístic que després deixi aquesta gent al centre del municipi i pugui anar als comerços locals i fer créixer el nostre teixit comercial. Després volem reobrir la cuina de l'escola Cucurull i que doni servei a l'escola d'estudi i jardí d'infància amb servei directe i de qualitat i promoure les polítiques d'igualtat que he comentat abans. Gràcies. Gràcies. Donem també opció de rèplica en aquest cas. Jo sí. Sí? Doncs vinga, senyor Virgili. Bé, en quant a la implementació dels sistemes de seguretat que no siguin només els recursos humans a la policia, en el pressupost de 2018 ja hi havia una partida en les inversions anomenada Video Wall de 10.000 euros i aquest any 2019 hi torna a haver una altra partida també aprovada, en algun cas pel grup, no, amb l'extensió d'algun grup municipal, que també es diu Video Wall, que és això, és el software i el hardware per poder-ho instal·lar, pendent o s'està instal·lant ara. Què caldrà? Caldrà comprar aquelles càmeres que enviïn les imatges a la policia. En quant al transport, tots estem intentant millorar-lo, evidentment que sí, per això nosaltres en 4 anys hem crescut de 110.000 euros anual d'inversió en transport a 185, un 65% de creixement. I en quant al valor catastral, fa 3 anys que l'estem pujant, el valor catastral. El valor catastral el pugem, el que estem baixant és el tipus. Anem acabant. El valor catastral és de la polència de l'any 98, per tant està ventiguada, el que baixem és el tipus. Molt bé. Rèplica en aquest cas, senyora Ramírez. Senyor Luna? Sí. Doncs endavant. Bueno, jo simplement m'he quedat sobtat perquè jo és que podria arribar a un equip de govern amb qualsevol de vosaltres. És que quan estem parlant de poble és que ens podíem ficar d'acord amb tots. Podríem fer un més cadascú. Jo sí que vull agrair a Junts per Roda, vull agrair que hagi fet el seu programa bilingüe perquè ha demostrat realment el que nosaltres, el Partit Popular, demanem. I és que realment se pugui fer en castellà, en català. L'únic que demanem és que sigui els 365 dies de l'any.
Gràcies. Senyor Benedicto, endavant. Si alguna sembla que vostè no és del Partit Popular, en tothom. No en cordons sanitaris ja, de repente. Una cosa terrible. No, jo me n'alegro. Està molt bé. Està molt bé. Sí, jo també. No m'he quedat assustat. No, però benvingut sigui al punt de pensar. Ja està, sembla que no hi era. Sí, és una cosa de raó, s'ha incrementat de transport, però sap que això ho vam pactar vostè i jo en els primers pressupostos. Les coses com són. I ja que fiquem Videowall, fiquem també xarxa wifi pública per a tot el municipi, serà interessant també fer-ho. Compte con nosaltres en això. I con tots vostès també, no? Gràcies. Gràcies. Torn de rèplica, senyor Ibor. No. Senyor Martín? No. Contrarèplica, algú s'ha sentit al·ludit en algun aspecte? Jo, per la simpatia que ens tenim mútua als plens, amb el senyor Benedicto, diré, senyor Benedicto, en un poble, per damunt, els programes i després les sigles. I sap el que passa? Que jo no estic supeditat, i no ho dic per vostè, a sigles. Jo estic supeditat al meu programa i a la meva gent. Vostè pot triar. No ho dic per vostè. Pot triar. Vinga, anem ja amb la darrera part d'aquest debat. Aquests 30 segons, evidentment, perquè vostès demanin el vot. Comencem per Eva Maria Jiménez, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Val, gràcies. Rodenques, rodencs, nosaltres ara som el futur de fa 20 anys. I ara ens toca treballar a nosaltres pel Roda del futur. Treballem per portar Roda de Berà a on ha d'estar. Un poble punter, ben comunicat, amb equipacions modernes, eficient ecològicament, turístic pels seus llocs emblemàtics, amb infraestructures adequades i tecnològicament competent. No volem tornar a sentir la frase «a Roda sempre s'ha fet així». Nosaltres farem la versió 3.0 del nostre municipi. A Roda de Berà toca canvi i ho saps. I aquest diumenge vota Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies. Senyor Pere Virgili, tria Roda. Sí, una cosa molt ràpida. Entre les persones i entre el programa i les sigles hi ha les persones, senyor Rafaluna. Se n'ha deixat un. Rodenques, evidentment, diumenge vés a votar i fes un clau municipal. Vota pensant en la gestió del govern municipal. Vota pensant en què, vota pensant en qui, vota pensant en com vols que es facin les coses a Roda. Diumenge, vota i tria Roda. No te la juguis. Gràcies. Molt bé, jo no porto res a apuntar. Un moment, senyor Luna. Perdó. No saltem a la senyora Ramírez. Senyora Encarna Ramírez. Señora Encarna Ramírez, perdón, me ponía en su lugar. No. Avui estàs molt canviant, Rafa? Avui estàs molt... És que tu no segueixes molts els plens. No hay problema. Però jo a la senyora Encarna Ramírez le tinc molt respecte i molt carinyo. Senyora Ramírez. Vecinos y vecinas, yo, igual que estos 4 años, pienso trabajar responsablemente, con seriedad, con ahínco, para llevar a cabo el programa con el que nos presentamos. Tengo que decir que hemos sido una legislatura con bastante respeto entre todos los concejales que hemos formado esta legislatura, todos los grupos, salvo alguna excepción, pero todos los grupos, no excepción de grupo de una persona, pero todos los grupos en general, hemos sido responsables, hemos sido educados, nos hemos comportado y hemos intentado llevar las cosas a buen término. Yo decir que me comprometo, como siempre, a ser responsable, a hacer las cosas con seriedad, con transparencia y a votar lo que creamos conveniente en mi partido, en este caso mi organización, Roda en Comú, gobierne quien gobierne. Si las cosas son buenas para el pueblo, yo las votaré a favor. Gracias. Gràcies. Senyor Rafael Luna, Partit Popular. Molt bé, el senyor Pere Virgili té raó. Sigles no, programes sí, però també persones que sàpiguen i estiguen capaços de complir els programes, perquè els programes són... Nosaltres, ja ho he dit i ho he transmitit un munt de vegades, nosotros queremos no un cambio, queremos transformación. Y todos aquellos programas que estén en esa transformación están con nosotros. Nuestra lista hay personas con sensibilidades de izquierda, con sensibilidades de derecha, es una lista de personas. Por lo tanto, nosotros pedimos ese voto para las personas, pedimos ese voto por Roda y pedimos ese voto para una transformación que todos estamos de acuerdo. Alguno le llama cambio, otro le llama de otra manera, pero al fin de cuentas es una transformación y Roda se lo merece. Señor Josep Antoni Benedicto, del Partido de los Socialistas. Es cierto, aquí hay una voluntad de cambio, una sensación de cambio, una petición de cambio. Nosotros creemos que desde la oposición lo venimos haciendo los últimos años.
no solamente por oponernos, sino porque tenemos alternativa, hay proyecto alternativo y creemos que hay que hacerlo desde la oposición, leal, pero oposición. Y eso otros que votando a favor o desde la abstención lo tienen más difícil de explicar, porque eso ha sido siempre un apoyo al gobierno que solo necesitaba de una abstención. Yo creo que viene aires de cambio, nosotros creemos que encarnamos este cambio y que creo que podemos escoger. Yo creo que queremos de verdad repetir. Yo creo que si queremos cambio hay que votar PSC. Muchas gracias. Senyor José Bor, de Ciutadans, endavant. Pedir a los ciudadanos de Roda que el domingo, sobre todo, vayan a votar y que si entre sus opciones está Ciutadans, mucho mejor. Vota Ciutadans, vamos por un Roda mejor. I li he sobrat temps i tot, senyor Ibor. Doncs acabem ara amb el senyor Martín, Gràcies. de Junts per Roda de Barà. Volem una Roda de Barà que potenci el comerç i ajudi els nous emprenedors. Una Roda de Barà accessible i inclusiva, que pensi en la gent gran, la no tan gran i els joves, que sigui neta, segura, que promogui la salut, la cultura i l'educació, per un turisme de tot l'any, que cohesioni la zona costanera amb el nucli i les urbanitzacions, perquè tu ets Roda de Barà i les teves inquietuds són les nostres. Voteu el canvi, voteu-lo junts, voteu Junts per Roda de Barà. Gràcies. Gràcies, senyor Martín. Doncs deixem aquest debat aquí. Els agraeixo moltíssim, sobretot el complicat, que és sintetitzar tot el que volen dir en tan poc temps. Un altre, ja dic, d'aquí 4 anys, si volen, fem una marató i deixem més marge de temps i fem aquí 24 hores de debat. Gràcies a tots els candidats i candidates, també molta sort. També agrair als companys, al Leo Loza i al Raül Riera, també l'esforç que han fet avui, al públic assistent també, i els nostres oients ja saben que també poden escoltar aquest debat a través del podcast de Roda de Barà Ràdio i ens tornem a trobar ben aviat. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies.